estamos en una plaza emblemática porque detrás de vosotros está la ferretería, un lugar donde explotaban a trabajadores, los tenían en condiciones deplorables trabajando, y la CGT muchas veces hizo actos para denunciar esta precariedad laboral que sufrían los trabajadores y trabajadoras de ese maravilloso restaurante. Dicho esto, comienzo. Miedo a que nos despidan, a que nos bajen el sueldo, a que cierren la empresa. Miedo a llegar 10 minutos tarde, porque nos hemos dormido. Miedo a no ir lo bastante bien vestida, o no habernos pintado los labios para ir a la oficina. Ir a trabajar, encontrándonos mal, porque tenemos miedo. Miedo a que no nos den la ayuda para el comedor, a no poder pagar los estudios. Miedo a no tener jubilación. Miedo a que la seguridad social no nos cubra aquella operación, o a no poder comprarnos unas gafas. Miedo a que nos corten la luz, a pasar frío en invierno. Miedo a que no nos alquilen un piso. Miedo a que nos echen de casa. Y si nos planteamos de responder, miedo a que nos multen, a que nos pare la policía, a que vengan al amanecer y llamen a la puerta. Miedo a que nos agredan, a que nos denuncien, a que tengamos que ir a juicio. Miedo a que nos metan en la cárcel. Pero la situación no es así de manera inamovible. No queremos ni podemos aceptar vivir sin vivir, ni que nos condenen a sentir miedo y a tenerles miedo. Hay que escapar de este engranaje que nos ahoga mediante la casa y tener descendencia y el coche, la faena, los planes de pensiones y las vacaciones, precisamente para desconectar de todo esto. No podemos seguir reproduciendo los mismos patrones que nos marca el sistema que nos aplasta. Hay que construir alternativas. Y estas pasan por organizarnos en nuestro lugar de trabajo y tomar conciencia. El trabajo no es nuestra vida. El jefe no es un colega. No trabajamos libremente ni porque queramos. Y el tiempo no se regula según el horario laboral, ni los días que no tenemos que ir a los centros de esclavitud. Conjuntamente hay que plantar cara y tomar control. No se trata solo de no perder más de lo que ya se ha perdido, sino de ganar terreno. Y que las empresas, los especuladores, los policías, banqueros, políticos y demás parásitos retrocedan y sientan por lo menos parte del miedo que hasta ahora hemos sentido nosotras. Pero al mismo tiempo es indispensable ir rompiendo las cadenas que nos atan al trabajo asalariado. Esta no es ni puede ser la única manera de existir. Hay otras formas de vivir fuera de este chantaje. Hay otras formas de crecer y aprender que no pasan por las aulas cerradas y cuadriculadas de los centros de educación reglada. Hay otras formas de tener una casa que no son pagando un alquiler y aún menos hipotecándonos. Hay otras formas de poder comer, más allá de ir a gastarnos las migajas en el supermercado. Otras formas de relacionarnos que no pasan por los roles de género, el individualismo y la competitividad. Otras formas de pasarlo bien, que no se basan en el consumo y en consumir. Tenemos que empezar a construir y construirnos. Tenemos que empezar a sentirnos libres. Encendamos la rabia que llevamos dentro, porque la peor derrota es la resignación. ¡Viva el 1 de mayo! ¡Salud y lucha! Y ahora hay muchos colectivos, compañeros y compañeras que están en lucha y van a ir pasando por este escenario para que oigamos sus testimonios y también para que reflexionemos. Porque solo unidos podremos vencer, solo unidos podremos aplastar esa gran serpiente
que succiona nuestra sangre y nuestro sudor. Así que los dejo con la primera intervención. Ui, això està molt alt, eh? Sí, perfecte. Sí, perfecte. Hola. Apa. Hola, bona tarda a tothom. Jo vinc a parlar-vos una mica d'un projecte que estem portant unes quantes persones del barri i d'entitats de per aquí. Ens diem els Amics de la Farinera. Abans que res, moltes gràcies a l'organització per donar-nos aquest espai per explicar-vos-ho. Com ha comentat la companya, el restaurant de la ferreteria va tancar fa ara uns quants mesos, endeutat fins al coll i després de moltes coses que ja sabem que van passar, i se'ns va brindar una oportunitat que ni ens esperàvem, de fet, que era que aquest espai on estem ara utilitzant tan còmodament, durant molts i molts anys havia estat ocupat per una terrassa inamovible, estava totalment privatitzat per una empresa que s'havia apropiat d'un espai que era públic, que era de tothom. Quan vam veure aquest espai tan gran i tan bonic i tan acollidor, vam dir, ostres, això no va tornar a caure a mans d'una empresa privada, no pot ser que aquest espai el tornem a perdre. Llavors hi va haver unes quantes persones que ens vam unir, vam començar a parlar d'aquest tema i vam proposar convocar una assemblea popular amb les veïnes del barri, amb persones dels comerços, d'altres entitats, amb la idea de treure... de fer una mica de pluja d'idees de què volíem que fos aquest espai a partir d'ara, com volíem que s'utilitzés i com evitar que desaparegués un altre cop del nostre ús diari. No? Una mica el que volíem amb aquesta proposta era trencar un precedent i la idea que teníem, que estava preconcebuda com simplement un espai on consumir i reconvertir-lo en alguna cosa que la gent pogués utilitzar i donar-li vida a una plaça que no era ni una plaça, era un espai privatitzat. Aquesta assemblea es va fer el 22 de gener, va haver molta assistència, estem molt, molt, molt contentes de la participació que hi va haver. Potser les coses que es van parlar no són grans coses, no estem fent una revolució social des d'aquí, però sí que són coses que realment afecten la vida de les persones. I les vam recollir en 5 punts, que de fet nosaltres hem sigut una mica l'enllaç entre aquesta assemblea i l'Ajuntament, i els hem plantejat en 2 reunions i de fet estan en ella, diguéssim, que s'estan portant a terme. Aquests 5 punts són tenir més il·luminació a la plaça, que era una cosa que a la gent li preocupava, tenir més bancs també, més mobiliari urbà, i que hi hagi un pàrquing per bicicletes, una cartellera popular i un punt de llum que no haguem d'utilitzar establiments Amics per dies com avui poder muntar actes. Tot això, que pot semblar petites coses, com dic, és una experiència que crec que està sent molt positiva, perquè només veient el dia d'avui quantes persones estem aquí, un acte tan gran com s'ha organitzat i altres coses que van sortint i que s'estan fent en aquest espai, crec que ens pot servir per reflexionar una mica sobre l'espai del centre de la nostra ciutat, que està tan ocupat per terrasses d'establiments, que està privatitzat, que només el podem utilitzar si consumim. I llavors potser és un punt de partida per recuperar aquests espais que se'ns han robat i que poden tornar a ser per les veïnes, per als ciutadans de Reus i que poden tornar a ser d'ús públic. I ja està, i moltes gràcies per la vostra atenció. Se posa això. Però què? Bueno.
posa't còmode i apunta. Sí, posa, atensa-la una miqueta més. Atensa. Posa't com ho vagis a tocar. Així, així. Ara tots, ara. Perquè no s'ha convidat, ara jo no ho generava tot. I a tu té aquesta de mediat. Hola, bona tarda. És un orgull per a nosaltres participar en aquesta jornada de conscienciació. Ens sentim totalment identificats en aquests valors. Començarem cantant una cançó de Leonard Cohen, que és un poema de Federico García Lorca, Pequeño Vals Vienés. Algo més, sí, però és igual. No, és igual, és igual, és igual. En Viena hay dos muchachas, un hombro donde solloza la muerte y un bosque de palomas disecadas. Hay un fragmento de la mañana en el museo de la escarcha. Hay un salón con mil ventanas. Ay, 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 toma este vals, este vals, este vals con la boca cerrada. Te quiero, te quiero, te quiero, con la butaca y el libro muerto en el oscuro desván del lirio, por el melancólico pasillo. En nuestra cama de la luna y en la danza que sueña la tortuga. Ay, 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 toma este vals, este vals, este vals de quebrada cintura. Este vals, este vals, este vals, este vals de sí, de muerte y de coñac, que moja su cola en el mar. En Viena hay cuatro espejos donde juega tu boca y los secos. Hay una muerte para piano que pinta de azul a los muchachos. Hay mendigos por los tejados, hay frescas guirnaldas de llanto. Ay, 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 toma este vals, este vals, este vals que se muere en mis brazos. Porque te quiero, amor mío, en el desván donde juegan los niños, soñando viejas luces de Hungría, por los rumores de la tarde tibia, viendo ovejas y lirios de nieve, por el silencio oscuro de tu frente. Ay, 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 toma este vals, este vals, este vals del te quiero siempre. Este vals, este vals, este vals de sí, de muerte y de coñac, que moja su cola en el mar. La ra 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 ra
Quan te'n vagis, te'n vagis. La propera cançó que anem a cantar és també un poema, però d'un poeta ja actual, d'un poeta precisament des dels Pallaresos, es diu Sebastià Pot, i la cançó es diu Quan te'n vagis. Quan te'n vagis, quan comprenguis que els camins són d'anada sempre, grata amb fermesa l'escorça de la teva ombra, fins que enfulleixi els tals. Quan te'n vagis, quan sàpigues que mai més has de tornar, grata amb fermesa l'escorça de la teva ombra, fins que la foscor coaguli el teu esguard. Quan te'n vagis, quan comprenguis que els camins són d'anada sempre, sempre, sempre. Però bueno, veig que la gent fa bona cara, però sí. Tots sabeu. També de Sebastià Poy, Tots sabeu. Tots sabeu que en la nit s'ennusa, les ànimes són animals embravit, que us usurpen les entranyes. Tots sabeu que en el xanyol de la nit la bèstia es desmaia en les tenebres de les vostres pupil·les. Sabeu que en l'esferidora mirada de la transparència s'hi oculten els miasmes del vostre origen. Tots sabeu que en la música de les vostres epitafis d'argila.
La noche urbana. La noche urbana, ja. Sí, vale. És difícil. Bona ja, i per acabar, cantarem La noche urbana, un poema de Juan González Soto. Noche urbana, medusa azabache, lúcido piélago de suavidad, roto aquí y allá. Orleones de lepra brilla en las callejas, la humedad se endulza y cuaja a borbotones en las esquinas, filos cortantes o quizá ángulos romos. Geométrico la esquina es un palo que mueve la noche y la pared hasta el tiempo y el tiempo nos espera, ¿no? Esta siempre es bastante bien, ¿no? Pasa el tiempo y el tiempo sí, nos espera. ¿Esta es de Teresa? ¿La que de Teresa? Ah, vale, venga. Pasa el tiempo y el tiempo... No, vale. Los mares de la luna, ¿no? Los mares... Sí, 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 los mares de la luna. Bueno. Le cantaremos una otra y será un poema de Teresa Domingo. Pasa el tiempo y el tiempo nos espera. Nos reduce a amenaza, nos castiga. La campana de vidrio es la enemiga. Que
convives posada con la esfera. Los mares de la luna se me secan en un pecho cubierto de esmeralda, en un bosque de erizos y alacranes. Esta luna que a renacer empieza es la piel aureada del armiño que nace cada noche como un niño, tropezando su llanto en la maleza. Los mares de la luna se me secan en un pecho cubierto de esmeralda, en un bosque de erizos y alacranes. Paseo con las rocas a la espalda en un río colmado de caimanes que devoran las flores y me increpan, que devoran las flores y me increpan. Ahora vendrá una compañera de Enséñame a contar, a darnos su testimonio en la lucha en la que están y nada, Marta. ¿Dónde es? Vale, hola, bueno, soc la Marta, com diu la Marlène. Jo formo part del sindicat de CGT, de la secció d'ensenyament, i estic aquí per explicar-vos la lluita que hem dut a terme aquest any per tornar a recuperar les condicions dignes per l'ensenyament públic. I des de CGT us volem explicar la tasca que hem dut a terme aquest any, en què es basa i què és el que denunciem i què és el que volem recuperar. Ja fa uns quants anys que les directrius econòmiques de la Troika, mitjançant organismes com la OCDE, han decidit, han considerat que de l'ensenyament no en treien prou beneficis i d'aquesta manera i sense contemplacions van començar a dissenyar una estratègia perquè el sistema educatiu també servís per fer més rics els que ja ho són. Però aquesta decisió no solament ha servit perquè les empreses privades augmentin el capital a costa de l'educació, sinó que aquest fet està provocant canvis estructurals que fan que el sistema educatiu esdevingui un espai on cada vegada més s'hi evidenciïn les diferències socials. Evidentment, perquè el seu pla pugui ser executat, necessiten la connivència absoluta del govern, que dissenya polítiques educatives per acontentar els lobbies econòmics, dels quals moltes vegades el mateix govern és còmplice. I això és el que ha passat al sector d'ensenyament des del 2010. El Departament d'Ensenyament ha esdevingut un aliat del capital i no pas de les persones. I sistemàticament s'ha dedicat a desballestar l'ensenyament públic. I per fer-ho, d'una banda, ha justificat les seves decisions
en nom de la Santa Crisi. I d'altra banda, també ha creat un discurs per acontentar moltes famílies que encara creuen que el fet d'arribar a fi de mes no els fa sentir de la classe treballadora. Aquest discurs que ha creat és el de la divisió, i el que en realitat divideix és a les persones que tindran facilitat per poder accedir als recursos de les que ja mai podrem accedir a res. El Departament d'Ensenyament està executant aquest pla des de fa anys i ara ens toca a nosaltres no permetre-ho. I ho està executant aplicant tota mena de precaritzacions. Precaritza les condicions laborals del professorat. Precaritza infradotant els centres públics de pressupost, d'instal·lacions i de recursos per poder treballar dignament. Precaritza imposant exàmens que fan distincions entre els alumnes que tenen accés a recursos educatius i els que no en tenen, i sense considerar en cap cas el procés maduratiu de les persones. Actualment, el pressupost d'ensenyament és inferior al del 2010, tot i haver incorporat més de 100.000 alumnes dins del sistema educatiu. Aquest pressupost és inferior al sistema educatiu públic i, en canvi, ha augmentat el sistema educatiu concertat, privat concertat. L'anàlisi és claríssim i torno a dir, ens toca a nosaltres no permetre-ho. Això des de CGT ho hem tingut molt clar. A finals del curs passat vam veure com una consellera, que per cert és reusenca, estudiant de l'Opus i sense escrúpols, intentava castigar encara més les escoles que pateixen més dificultats, és a dir, les escoles que pateixen més recursos. Aquesta consellera el que va intentar és eliminar les dotacions o no augmentar les dotacions dels centres que realment ho necessitaven, i ho va fer en base a l'argument de que no tenia els pressupostos aprovats. En aquell moment, a final del curs passat, tota la comunitat educativa va sortir al carrer. Va sortir al carrer pares, mares, alumnes i direccions, i ella va haver de rectificar. Per això nosaltres creiem que només hi ha una manera de rectificar i de tornar a recuperar els nostres drets, i aquesta manera és la mobilització. Per això, des de principi de curs d'aquest any, i aquí és on expliquem la nostra lluita, a principi de curs d'aquest any tots els sindicats que tenim representació d'ensenyament ens vam unir i vam decidir que s'havia acabat, que ens tocava a nosaltres recuperar allò que ens pertany i que ens han pres, per cert. I vam anar als centres, vam anar a les assemblees grogues d'arreu, vam adreçar-nos a les famílies i vam anar i vam tornar a aconseguir posar el debat de la necessitat que l'educació sigui pública i d'accés igualitari per a tothom. Aquest debat es va posar a primera fila i va començar a sonar la paraula vaga. Semblava que aquesta vegada estàvem totes disposades a anar a la vaga per forçar la dignificació del pressupost destinat a l'ensenyament públic. Dic semblava que estàvem disposades perquè, com moltes de vosaltres sabeu, CGT es va quedar sola. Els sindicats grocs es van retirar i només es va mantenir el suport de la COS. Quan dic que CGT es va quedar sola, tampoc és realment la veritat. La CGT va estar al costat de les que estàvem, de la comunitat educativa, de la gent, de les persones que lluiten i que creuen que el sistema educatiu és l'eix vertebrador perquè la societat esdevingui igualitària. I aquest és el model que defensem. Nosaltres no cedirem en aquesta lluita. No estem a la mesa de negociació, on es pacten les molles i es fulminen les lluites. Estem on érem, estem al carrer, mobilitzant, que és on es recuperen els drets. I el 18 de gener va ser quan vam tornar a constatar el poder que té una vaga. El 18 de gener vam fer una vaga necessària. I l'endemà en vam veure els resultats, resultats concrets. Ensenyament rectificava i augmentava el pressupost de la dotació de l'ensenyament públic. Volíem que aquest només fos l'inici d'una sèrie de lluites i estàvem disposades a això. Hi havia altres sindicats com USTEC, com
comissions com UGT, com ESPEP, que havien convocat una vaga posterior al 9 de febrer. Nosaltres volíem continuar, volíem anar i continuar les vagues i continuar mobilitzant fins a recuperar tots els nostres drets. Perquè aquest any començàvem intentant recuperar una petita part del que ens pertoca. El que demanàvem era realment una petita part del que ens han pres. Però com tots sabeu, la resta de sindicats es va retirar i aquesta vaga no es va mantenir. Van escollir la pau social. Nosaltres vam decidir que aquest no era el nostre camí. Aquest no és el model que defensem. No demanem res que no ens toqui. Igual que el dia 18 de gener vam anar a la vaga i tornarem a ser quan sentim que el crit de la comunitat educativa digui que en tenim prou. I en això estem continuant treballant. Per acabar, vull destacar que si avui en dia l'ensenyament públic és digne, és pel gran esforç que hi està dedicant el professorat, assumint la tasca que li pertoca, malgrat els atacs permanents del govern i perpetrats amb l'ajuda dels mitjans. No podem permetre que sigui una tasca només del professorat. Exigir un sistema educatiu per a totes en igualtat de condicions és cosa de totes. Companys i companyes, la pública no es toca. Moltes gràcies. Hola, buenas. Soy del grupo de soporte de los encausados de la vaga general del 14N. Y os explicaré una mica el caso. Lo haré en castellano porque me doy mejor. Venga, después de la huelga general del 14N del 2012, en Tarragona la policía detuvo a 3 personas, las cuales están actualmente en proceso judicial. Es por eso que se ha formado un grupo de apoyo a las encausadas. ¿Qué pasó? El 14 de noviembre del 2012 hubo una merecida huelga general, dadas las condiciones de miseria y retroceso en los derechos laborales de la clase trabajadora. Condiciones que hacían sino sumar más la explotación a las explotadas. También en Tarragona hubo movilizaciones y piquetes informativos. Un mes más tarde, la policía detuvo a 3 compañeras, acusándolas de delitos de daños y desórdenes públicos. ¿A qué se enfrentan? Después de 4 años, las compañeras han visto sacudida su vida. Cabe decir que 2 de ellas ni tan siquiera viven actualmente en Cataluña. Y de manera precipitada han tenido que preparar este juicio, notificado con tan solo 2 semanas de margen. Se les pide 1 año y medio de cárcel, pena multa con el pago de 10 euros al día durante 20 meses. Cataluña Caixa, actual BBVA, exige 1.794 euros por la supuesta fractura de un cristal a una de las encausadas. El Ayuntamiento de Tarragona solicita 152 euros a otra de las encausadas. 6.710 euros en concepto de responsabilidad civil. A modo recordatorio, durante aquella jornada, las actuaciones de los Mossos de Escuadra fueron más que cuestionables, atacando indiscriminadamente y con métodos que incluso sus mismas leyes no permiten. Las imágenes de la policía abriéndole la cabeza a un menor o pegando directamente en la espalda a la gente se vieron por todas partes. Es por eso que pensamos que el juicio a las compañeras es una manera de intentar tapar la brutal praxis policial. ¿Por qué nos solidarizamos? La situación social y laboral en que nos encontramos no ha hecho sino empeorar desde entonces, pero parece que nos hemos dormido, nos hemos resignado o nos ha ganado el miedo. Es por eso que siempre apoyaremos y estaremos al lado de aquellas que luchan contra el monstruo capitalista, las leyes del poder y contra aquellas que se explotan. Ahora damos paso a Antonio, a una de las 3 personas encausadas por aquella huelga y que actualmente se encuentra en proceso judicial, para que nos explique su experiencia. Gracias. Hola, perdón, yo no estoy muy acostumbrado a hablar y me he hecho una chuletilla. Bueno, os voy a contar lo que hicimos aquel día, que fue piquete informativo y empezar a luchar pues desde la mañana
A las 6 de la mañana nos juntamos en la Imperial Tarrago. Unos nos fuimos hacia la parada de, hacia la salida de los autobuses municipales y otros hacia el mercado. Y nos repartimos en dos piquetes. El piquete que bajamos a los autobuses, cuando subíamos hacia arriba, nos pararon con las furgonetas, nos las cruzaron, nos registraron de arriba abajo y todos identificados, o sea, sabían quién éramos, no había problema, no éramos nada raro. A las 7:30 un compañero bajaba con la bicicleta de pegar carteles y eso en los colegios, venían los municipales detrás a la Imperial Tarrago y los compañeros de la UGT lo tiraron de la bicicleta y lo entregaron a la policía municipal. En ese momento por poca y empieza la huelga de verdad, pero bueno, la primera carga no la dimos entre nosotros. Luego, a las 10 así, avisaron de que los estudiantes estaban en la universidad, que les habían cruzado las furgonetas y los tenían allí. Ellos no podían entrar, los mozos, y los compañeros, los estudiantes, no podían salir de la universidad. Subimos hacia la universidad y allí en el barullo y eso, pues los chavales son jóvenes y pudieron salir. Y bueno, ahí se cabrearon mucho los mozos, hubo el primer intento o conato de cargar. Ya había pillado a alguien en Juan 23 cuando fuimos a autobuses en La Plana, que habían puesto allí la parada de autobuses, en Juan 23, para no ir a la Imperial. A algún compañero le dieron alguna hostia, pero en fin, como era a nosotros no pasa nada. Luego cuando volvíamos de Juan 23 nos encontramos en el Corte Inglés a un montón de mozos protegiendo no sé qué, porque aquello es una empresa privada, pero estaban allí que parecía que les iba la vida en ello, y allí se pusieron a encargar. Se pusieron nerviosos al ver que venían dos piquetes, uno de abajo y otro de arriba, cargaron, le pegaron, como ha dicho el compañero Miguel, a un chaval, le abrieron la cabeza, a todo el que pasaba por allí pillaba, no miraban, vamos. Y entonces fue cuando yo, por ejemplo, se me acusa de agredirle. Yo no lo agredí personal, intentando llamar su atención. Bueno, que siguieron con el tema hasta que nos disolvieron o se replegaron. Ellos hicieron un cambio muy raro, porque no sé si se están replegando o nos querían que nos fuéramos detrás de ellos para encerrarnos por arriba con la furgoneta y ya no tiene salida a la calle. Aquí todavía nos podemos... Si hay un piquete, uno se va por ahí, otro por ahí, las furgonetas no entran. Si nos pillan en una avenida, ponen furgonetas arriba o abajo y no hay salida. Lo digo por si alguna vez nos vemos en esta. Bueno, luego, después de las cargas estas, en las cuales a Esteban, al compañero granaíno, le dicen que poco menos que ha roto no sé cuántos contenedores, en fin, por lo visto el hombre es potente, se lleva los contenedores, no sé lo que dicen. Pues ahí a Esteban es donde le piden ciento y pico o 700 y pico euros por un contenedor que rompió. Pero el ayuntamiento le pide todos los contenedores y todos los destrozos que se hicieron en ese día. La factura que presentan de ese día Fomento y Contrata es lo que le pide al compañero Esteban el ayuntamiento. O sea, no ha roto un contenedor, ha roto medio Tarragona. Luego por la tarde, a las 4 de la tarde, en la salida de donde íbamos a salir de la manifestación, pues llegaron la policía municipal y estábamos poniendo pancartas y quisieron quitar las pancartas, menos mal que los vecinos se negaron a que subieran a su balcón. Si no suben al balcón y quitan las pancartas. Durante la mani ya vinieron los mozos de escuadra, los de siempre, los de Tarragona, los que conocemos, que qué había pasado, que teníamos que portarnos bien, los de siempre, de puro y bueno. Y ahí ya pues algunos nos rebotamos y les dijimos que, porque no puede ser que estés apaleándonos hace un rato y ahora que la manifestación que sea tranquila, pero ¿qué esperas? Bueno, pues después de la manifestación volvieron a cargar. Cargaron en Santa Tecla, donde detuvieron a 4 o 5 chavales y los apalearon. Allí los apalearon, los tiraron al suelo, hicieron con ellos de todo. Hay imágenes. En las Salletas de Foz había personal allí ya tranquilo, bebiéndose una cerveza y charlando. Cargaron.
en la plaza mayor, entraron en la plaza mayor dando palos. Que aquello yo no lo sé, pero la gente corría por todos lados, no sabía ni dónde iba. Y bueno, y eso fue luego pues las represalias de esa noche, todo el mundo asustado, cómo es que cargan ahora, cómo es que se meten aquí en la plaza dando palos, y todo el mundo asustado, cómo te vas a ir a casa si estos están hoy rebotados. Pues ya no es el miedo de ese día, es el miedo de 4 años después, no es miedo, no, es el, aquello de que si vienen mañana y me dicen que no he ido a recoger la citación del juicio y me llevan, y se... Eso han sido 4 años, y no son 4 años, todavía llevamos un mes esperando la resolución judicial, y bueno, creo que nos van a meter antecedentes y que a los compañeros pues los van a hacer pagar cosas que no han hecho, porque los que ese día se pasaron fueron ellos, le pegaron a medio Tarragona sin haber hecho nada, por hacer piquetes, un niño de 15 años, ¿cómo se llama?, al Luca. Un hombre de 70 años, un luchador de toda la vida que está sentado allí, que lo levantaron a garrotazos, pero estamos locos. Y encima somos nosotros los juzgados. A ellos no les va a pasar nada por pegarle a un niño. Desde que están en democracia, llevan 14 muertes, 16 personas, les vamos a decir eso, condenados por asesinarlos, por entre policía, mozos de escuadra, archaina y guardia civil. Todos han sido indultados, ni uno ha entrado. Son impunes. Hacia una huelga general. ¡Salud y lucha! Quiero aprovechar de dar las gracias a la gente que está dando sus testimonios. Es importante que recordemos de dónde venimos, los orígenes de nuestra lucha, porque somos la clase trabajadora. Recordarlo es importante, porque algún día, en algún momento, alguno de nosotros, incluso aquellos que se creen que tienen un trabajo seguro, algún día el patrón vendrá y le dará por culo, y lo mandará a Marte si es posible. Es por eso que la clase trabajadora tiene que estar unida, más que nunca, para luchar contra las injusticias. Y hoy día también quiero agradecer a los artistas, porque el arte también está en peligro. El arte, el teatro, la poesía, porque todo aquello que critica el sistema es peligroso. Y diciendo esto, quiero agradecer a Fractal por estar acá, y es un compañero compositor que nos va a hacer su colaboración con su música. Así que salud y lucha siempre.
vespre a tothom. Començaré amb un poema de Celso Emilio Ferreiro, un poeta gallec del segle passat, i un poema que es diu Consellos. El gallec s'entén bastant bé. Consellos, o sigui, consells, no amb segells. Diu: si fosses a xantar com poderosos, cuida ben a caron de quien te sentas. Pecha tu agula e couta os teus degaros, ponle portas a fames y a tiberas. Pues se pan mintreiro pan dos ricos, 12 por fora, por dentro amargueixa. Afoga tua cobiza, non desacugues por xuntar facenda. Afoga tua cobiza, non desacugues por xuntar facenda. Non coitas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. Non comas pan do nome deshonroso, nin da fartura vil teñas envexa. Dirache come bebe meu amigo, disfroita dos meus teres canto queiras. Mas o seu pensamento non concorda, de boca fora serán as súas verbas. Pois o seu corazón cativo e duro, tende cotío pechas as fenestras do amor e da xustiza. No esquezas. Afoga túa cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Afoga túa cobiza, non desacougues por xuntar facenda. Non coidas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. Non coidas que a riqueza non é nada, que o vento atrae e o vento a xiña leva. No, merci. Bueno, aquest projecte es diu Fractal i canto en diferents llengües. Vaig començar aquest projecte amb un guitarrista solista i una flautista i no hi són, o sigui que ho he de fer solet. I aquest tema que ve és una lletra o un poema de Boris Vian, músic francès, escriptor, molt conegut per les seves novel·les, diguem-ne, surrealistes, també en té policiaques, crític de jazz, saxofonista i una persona que va fer unes quantes cançons. Aquesta es diu L'Evadé, és a dir, el que s'ha virat, el que ha fugit de la presó. De valer la colina, ses pièces enroulées de pierre, là-haut entre les quatre murs, la sirène chantait sans joie.
Il respirait l'odeur des arbres, de tout son corps comme une forge. La lumière l'accompagnait et lui faisait danser son ombre. Pourvu qu'il me laisse le temps, il saute à travers les herbes. Il a couillé des feuilles jaunes, gorgé de sève et de soleil. Les canons d'acier les crachés, les courtes flammes de feu sec. Pourvu qu'il me laisse le temps, il est arrivé près de l'eau. Il y a plongé son visage, il riait de joie, il a bu. Pourvu qu'il me laisse le temps, il s'est relevé pour sauter. Pourvu qu'il me laisse le temps, une abeille de cuivre chaud a foudroyé sur l'autre rive. Le sang et l'eau se sont mêlés. Il avait eu le temps de voir, le temps de voir à ses ruisseaux, le temps de porter à sa bouche des feuilles gorgées de soleil, le temps de rire aux assassins, le temps d'attendre l'autre rive, le temps de courir vers la femme. Il avait eu le temps de vivre, il avait valé la colline, ses pieds faisaient rouler des pierres, là-haut entre les quatre murs, la sirène chantait sans joie. Vive l'anarchie! El següent tema es diu Baja por estrés. Els que tenim feina ens mataran treballant. Me maten si no trabajo y si trabajo me maten. Y así estoy. Y resulta que amb tot el rotllo se'm va acumular un seguit de cançons al cap, totes anglòfones en aquest cas, per un motiu determinat, que era que jo vaig agafar la baixa l'1 de febrer. I hi ha una cançó que es diu Nadal al febrer, Christmas in February. Tota la vida aquesta cançó, el títol d'aquesta cançó, com el nom d'alguns grups, no? Se m'ha quedat gravat, jo no sé anglès pràcticament, i no em vaig preocupar mai, fins fa molt poc, en llegir la lletra, però Christmas in February se'm va quedar marcadíssim, em va semblar molt, molt estrany. Dit això, sempre vaig pensar que algun dia jo viuria Christmas in February, i l'he viscut. I la cançó no es diu així, es diu Baja por estrés. Christmas in February, 99 red balloons, West Side Story, Blondie singing Maria. Christmas in February, oh, baja por estrés. Son tres o son 30, o quizás 96. Despacito y despacita se llega hasta el final, lo mejor está por llegar. Christmas in February, vast lot of fate, no sleep till Belfast, there is no time. Baja por estrés, oh, Christmas in February, if the motherfucker flew, we would never see the sun. Con Pau
pausas y sin prisas llega hasta el final. Lo mejor está por llegar. Excusa tras excusa se teje el historial. Lo mejor está por llegar. Si la I del siglo XXI quieren meterla entre las dos X, habrá que cagarlos a tiros de drogaína con estricnina. Gràcies. Va, per acabar, moltes gràcies per haver-me convidat. Aquesta que bé es diu és solament un missatge. Se sent bé la guitarra i això? Escriure fa moltíssima setmanes i no treia ni una paraula que tingués sentit. No hi ha cap entredit ni malentès mesquí per aclarir. És solament un missatge, una carta envasada en una ampolla de naufrag. T'he trobat molt a faltar, jugar fet i amagar el teu perfum de sincronicitat davant d'un paper en blanc i amb tots els entrebancs. T'espero amb la guitarra a les mans. És solament un missatge, una carta adreçada a una bústia inexpugnable. Ens deixem enlluernar amb fatal facilitat per les paraules més boniques. La noció de realitat es perd en l'entramat de la demagògia mundial. És solament un missatge, una carta enviada a ciutats, mars i muntanyes. Txell, si tu les tires fort per aquí, jo em faré del just pel sí. Com vaig i dic, diet, venim del joc, venim del set, però em Maurici està molt bé, que si només de poca cosa té, trobarà els companys i sortirà al carrer. L'únic que podem estar segurs és de que tot canvia. Apa, doncs salut i anarquia. Gràcies, ens veiem el dilluns.
lucha. En este, ahora toca al sindicato de estibadores. Y como he dicho, es importante la lucha unitaria de la clase trabajadora. Así que dejo con el testimonio aquí de estos compañeros que son insistentes, que es lo necesario en estos días, ser insistente, tosudos a lo más que se pueda, no bajar la guardia nunca. Así que al compañero de los estibadores, salud y benvingut. Bona tarda. Va. Bona tarda i moltes gràcies, sobretot per haver-nos convidat a poder explicar una miqueta quina és la nostra història i la nostra lluita. Jo sóc el Joan i m'acompanya el company, el Jordi. Som estibadors del Port de Tarragona. Suposo que algú heu sentit últimament pels mitjans de comunicació. S'ha parlat una miqueta sobre la nostra història. Jo no m'he preparat res, no porto cap discurs, però si me permeteu us explicaré, us faré cinc cèntims de quina és la, sobretot la història de lluita que tenim els estibadors, el col·lectiu d'estibadors. Primer començaré dient què som els estibadors. Me'l puges una mica. Gràcies. Vale. Sí? Vale. Els estibadors i les estibadores són bàsicament el personal, els treballadors que carreguem i descarreguem els vaixells als ports a tot arreu. Vale? Se'ns ha dit últimament, sobretot en els mitjans de comunicació i sobretot en el govern, que és el, ara us explicaré quina és la nostra situació, se'ns ha titllat d'un col·lectiu, a veure, faré un petit resum, mafiosos, privilegiats, endogàmics, misògins i no sé quines coses més se'ls ha acudit. Som privilegiats segons l'estratègia que han fet servir, sobretot el govern, l'actual govern de l'Estat i els mitjans de comunicació, som privilegiats perquè tenim una feina estable. Ara és la postverdat o la nova manera de parlar. La gent que té drets laborals se li diu que té privilegis. Pues nosaltres som privilegiats perquè és veritat, tenim drets laborals. Com que tenim una feina fixa, és a dir, tots els estibadors i les estibadores, gràcies a la lluita de molts anys, tenim contractes indefinits, doncs això és un privilegi. Com tots sabeu, avui dia qui té un contracte de treball és un privilegiat. Pues els estibadors som uns privilegiats. Després diuen que guanyem uns salaris desorbitats, quan nosaltres diem que guanyem un salari decent. Doncs tota aquesta campanya se va iniciar, sobretot fa dos anys, que és a través d'una denúncia que va fer alguna empresa, alguna multinacional que treballa en el sector portuari espanyol, va fer una denúncia perquè considerava que els treballadors i les treballadores dels ports tenien masses privilegis o masses drets. Llavors aquesta denúncia se va elevar a la Unió Europea i la Unió Europea va treure una sentència al desembre del 2014 que deia que nosaltres la nostra feina no complia els requisits de lliure competència que estableix el Tractat Europeu de, com tots sabeu, que tots som europeus, doncs tots hem de tragar per les condicions que ens marquen. Arrel d'aquella denúncia, el govern actual va considerar que tenia que fer alguna cosa i el que va fer és intentar treure un real decret que bàsicament, i tampoc vull enrotllar-me molt ni explicar-vos molt la part tècnica, però bàsicament el que deia és que s'havia de fer fora els 6.150 estibadors i estibadores que hi ha actualment en tots els ports d'Espanya, s'havia de despedir a tots en un plaç de 3 anys, s'havia de tancar totes les empreses que actualment, a les que pertanyem nosaltres i on treballem, se'ns havia de substituir per empreses de treball temporal
i per tant donar la lliure competència o la llibertat total a les empreses del sector que poguessin contractar a qui volguessin, sense qualificació professional, sense convenis col·lectius i sense altres, com us he dit abans, privilegis o el que ells consideren privilegis. Només dir-vos, segurament molts no coneixeu, el sector de l'estiba és un sector bàsicament dur, és un sector d'alt risc, és un sector on hi ha una accidentabilitat pel damunt de la mitjana, i tot això, aquestes tres condicions, ens ha portat, sobretot als estibadors i les estibadores que desenvolupem aquesta feina, ens ha portat a ser col·lectius bàsicament units, col·lectius força sindicalitzats i col·lectius que considerem que la lluita és la nostra essència. De fet, abans la companya, Marlène, m'ha preguntat quant temps o quant de temps fa que estem en lluita, i jo li he dit tota la vida, i és veritat, tota la vida. Jo, que ja sóc una mica, ja tinc una certa edat i que porto pràcticament 30 anys treballant aquí al Port de Tarragona, nosaltres sempre fem una broma. Nosaltres contem el temps que portem a la feina o que portem als ports, ho contem per lleis, ho contem per directives i ho contem per intents de regularitzar el nostre sector. Jo personalment porto ja 4 lleis o 4 intents de lleis i 2 directives europees i ara, per acabar, un últim real decret que intenta acabar amb la nostra feina. Per tant, estem acostumats a lluitar, estem acostumats a defensar els nostres drets i aquesta defensa bàsicament es fa amb mobilització. Per tant, entenc i agraeixo molt l'oportunitat que ens esteu donant d'explicar la nostra lluita, perquè nosaltres no entenem, des que comencem a treballar als ports, no entenem la defensa del nostre lloc de treball si no és en lluita. I com no podia ser d'una altra manera, ara, amb aquest nou intent o nou atac contra els nostres drets aconseguits després de molts anys de lluita, no podíem respondre d'una altra manera que no és tornar a mobilitzar-nos. El que passa que aquesta vegada, a diferència d'altres, que sempre durant aquests anys hem tingut intents, sobretot a nivell estatal, a nivell de lleis, dels governs que han anat passant en aquests últims anys, aquesta vegada hem tingut una petita diferència, i és que l'atac venia directament des d'Europa, des de les institucions europees. Llavors el que el col·lectiu d'estibadors i estibadores ens van plantejar, quina era la millor manera de defensar-nos contra aquest atac que semblava molt més contundent i molt més difícil. I bàsicament el que hem considerat, i és una feina que estem fent, i el company, el Jordi, el que m'acompanya, és un dels companys que ho està fent, ens hem coordinat a nivell internacional, de tal manera que les mobilitzacions que estem fent a nivell de Catalunya, a nivell d'Espanya, les estem estenent a nivell europeu i a nivell nacional. Això us ho explico perquè dintre de tot aquest sentit de lluita que nosaltres tenim i que volem compartir amb vosaltres, ens hem donat compte en els últims anys que de la mateixa manera que les grans multinacionals que operen dintre dels ports, com els governs que fan les lleis a favor d'aquestes multinacionals, ells treballen dintre de la globalització en la que estem vivint, treballen coordinant-se a nivell mundial. D'aquesta manera, si nosaltres com a treballadors volem donar una resposta de lluita, també ho hem de fer a nivell general. Per tant, tenim contactes amb companys i companyes d'altres ports d'Europa, d'Estats Units, d'Amèrica, de Sud-amèrica, de Xile, que me comentava la companya, fins i tot d'Austràlia, d'Àsia i d'Àfrica, de tal manera que qualsevol intent, i és una lluita de la que nosaltres estem molt orgullosos, qualsevol intent d'atac al col·lectiu d'estibadors i estibadores que ara s'està produint aquí, té una resposta a nivell mundial. Això és molt important i us ho explico perquè segurament la classe treballadora, els treballadors i les treballadores, sempre hem tingut la tendència a tancar-nos dintre de la nostra empresa, de la nostra fàbrica, del nostre petit col·lectiu. Però és evident que quan tenim un atac a nivell
global o a nivell mundial hem de donar respostes també a nivell global. I us volia, o volia compartir amb vosaltres aquesta experiència. Gràcies. Aquesta experiència per intentar transmetre això, que la classe treballadora, els treballadors i treballadores, som iguals, sigui aquí a Catalunya, sigui a la resta d'Espanya, sigui a Àfrica, sigui a... i tots tenim els mateixos atacs o els mateixos intents de desregularitzar les nostres penyes. Només comentar-vos una coseta més, ja no me vull enrotllar més, i és que a vegades sembla que les lluites dels treballadors i treballadores dintre d'aquest món en el que estem vivint és molt complicat aconseguir-les. Abans escoltava la companya del sector d'ensenyament i és veritat, és complicat i hem d'anar lluitant una i altra vegada, una i altra vegada per recuperar tots aquells drets que ens han anat traient. Simplement com un detall per acabar d'optimisme dintre de la lluita que tenim els treballadors i les treballadores, us vull dir que el dia 16 de març, el 16 de març passat, i això ha sortit en tots els mitjans, el govern del PP va aportar al Congrés dels Diputats de Madrid aquest famós reial decret que volia acabar amb la nostra feina. I va ser la primera vegada després de 40 anys de el que diuen democràcia que un govern va perdre una votació en el Congrés i va tindre que retirar aquest reial decret. Això, que és una gran victòria pels estibadors i les estibadores, no havia passat en els últims 40 anys, no només és gràcies a la lluita i la mobilització que hem fet els estibadors i les estibadores, sinó que també és gràcies a que per primera vegada, o en els últims anys per primera vegada, altres col·lectius i fins i tot altres partits, sobretot partits d'esquerra amb els quals hem estat parlant, van entendre que aquesta lluita era una lluita que anava més enllà de la lluita dels estibadors i les estibadores. Per tant, per una vegada, els que ens considerem gent, classe treballadora i gent d'esquerres, vam juntar forces. I això és un missatge d'optimisme, i sobretot ara que estem a les portes del 1 de maig, perquè si la classe treballadora, és a dir, tots els que som treballadors i treballadores, unifiquem lluites, i no només quan els estibadors tenen un problema, o els professors tenen un problema, o els companys i les companyes de la sanitat, sinó que si tots anem sumant i tots ens mobilitzem, segurament el que està o els que estan a l'altra part, la por canviarà davant. I això és un missatge d'optimisme que m'agradaria transmetre-ho, a banda de dir-vos que els estibadors i les estibadores, perquè la nostra lluita, la nostra guerra no s'ha acabat, seguirem mobilitzats, i això és el que m'agradaria que es quedés com a resum final. I res més, companys i companyes, gràcies per tot i sobretot salut i lluita. Me voy a dar de una hostia. Ahora viene un compañero de telemarketing también a dar su testimonio. Tenemos que tener consideraciones también cuando estamos ahí detrás del teléfono y se nos cruzan los cables y nos enfadamos con quien está al otro lado. Tenemos que pensar también que son trabajadores como nosotros y que están siendo vilmente explotados, y es bueno escuchar los testimonios para ir tomando conciencia, así que invito aquí al escenario al compañero de telemarketing, y nada, saludos de lucha. Bueno, ben bé, no soc de telemarketing, però sí que d'un sector molt proper, que és el de informàtica, el de les tecnologies i l'informació, però que està molt lligat també amb el sector, amb molts trets comuns que seria també del que estem vivint. I aquest sector té unes diferències amb el que acaba d'explicar el company d'estibadors. El company estava explicant que tenien un historial que ha passat tota la seva vida lluitant, és a dir, que ha entrat en una empresa on ja era habitual el plantar cara al que serien les intencions de les empreses contra els treballadors,
però nosaltres, el que seria informàtics i telemàrqueting, doncs són sectors que han sortit del no-res. Fa 15 anys doncs era una feina marginal o molt localitzada, i de sobte va tenir doncs com una explosió pel fet de la pròpia descentralització del sistema capitalista, no? En treure tota la feina de les grans empreses cap al que diem nosaltres en el nostre sector les càrniques, les xarcuteres, que són empreses que tracten amb les persones com si fos pues, carn, que van movent d'un costat a l'altre per fer pues, bueno, per treure el màxim de plusvalua per ells mateixos, no? Llavors, això per nosaltres és un problema en quant a la mobilització, perquè no tenim tan assumit com altres sectors el fet natural de moure'ns, lluitar i actuar, i sobretot la part principal, que és tenir la consciència de classe, no? Nosaltres ens han dit des de que vam començar doncs, pràcticament doncs, han intentat doncs, fer-nos creure que no érem obrers, que nosaltres anem amb una feina de despatx i som diferents d'altres persones que estan fent altres tipus de feina, no? Amb l'únic objectiu d'aïllar-nos doncs, del que seria un sentit col·lectiu de la lluita, i d'aquesta forma doncs, les empreses tenen totes les de guanyar. Ara si us explicaré una miqueta el que hem escrit des de la coordinadora d'informàtica de la CGT, explicaré una miqueta el que ens hem trobat des de l'inici amb aquest problema mental que tenim en el nostre sector, i com mica en mica estem intentant doncs, avançar i realment doncs, anar pel camí que assoleix els drets i atura les empreses i el capital, que seria el camí de les vagues i les mobilitzacions, i com mica en mica estem entrant en aquesta dinàmica d'agafar el punt on es troben ara altres sectors productius, com el dels estibadors que acaben de comentar abans. Les persones que treballem a la informàtica ens van intentar convèncer que no érem obrers, ens van ensenyar a competir entre nosaltres i a ser individualistes, però ja fa uns quants anys que convivim amb paraules com expedients de regulació, modificació de condicions de treball, acomiadaments subjectius i precarització salvatge. Per la via dels fets ha caigut la màscara de les empreses i hem pogut veure la veritable cara d'elles i hem reconegut l'enemic. El sindicalisme combatiu, i especialment el de la CGT, s'està estenent per tot el sector i està plantant cara a cada agressió cada vegada amb més força. Des de l'inici de la crisi capitalista ens hem acostumat a fer més vagues cada any, a vegades amb prou força com per fer caure sistemes informàtics de monstres com la Caixa, Gas Natural, Renfe o Banc Sabadell. Voldríem destacar els 7 dies de vaga indefinida a Hewlett-Packard, quan milers de treballadors i treballadores de tot l'Estat vam afectar greument el funcionament de grans clients i administracions públiques. Hem passat del petar de seguir al petar de la patronal. Però amb això no n'hi ha prou. Treballem cada dia per ser més útils a la classe treballadora. Tenim la humil intenció de seguir el mateix camí que segueix la plantilla del metro de Barcelona, que no es rendeix a la falsa nova política. De la mateixa forma que la plantilla de metro pot aturar una ciutat quan vol, nosaltres volem ser capaços d'aturar més d'hora que tard els nervis del sistema capitalista, els seus sistemes informàtics, les seves comunicacions, dels bancs, grans multinacionals, i afectar l'Estat mateix. No és impossible i més depèn de nosaltres. En aquest camí de lluita pels nostres drets ens trobem amb l'impediment del sindicalisme vertical de la concentració, representat per Comissions Obreres i UGT. Moltes vegades el millor aliat de la patronal en molts dels conflictes en què participem. Pactant eros, enfonsant la moral de les plantilles, treballant activament per evitar l'extensió de la lluita oberta a les empreses com una extensió més d'un departament de recursos humans. Passarem per sobre de l'obstacle de les seves col·laboracions, saltarem per sobre de la immundícia dels diners que reben per cada ero signat, i seguirem acumulant forces, doncs només el conflicte social i sindical ens dona el que el poder ens pren com a classe. A nivell general, creiem que cal assumir com a propi per tots i totes el lema d'aquest 1 de maig, passem a l'ofensiva. Per canviar les tornes cal que canviem primer nosaltres les nostres dinàmiques, no hi ha prou en resistir. Cal que incrementem tot conflicte, que quan acabi un pensem en reforçar el proper, que socialitzem les lluites laborals, que emprem la vara com a primer pas de tota negociació, fins a assolir que qui es posi a la defensiva sigui l'enemic capitalista. Ells saben quines són les nostres febleses, però nosaltres també coneixem les seves. El patró només coneix un llenguatge: boicot, va i sabotatge. Visca la lluita de la classe obrera i visca la revolució social. Va la classe obrera!
Amb un fem, eh? No cal que et molestis. A... anirem, ens anirem tornant. Som quatre. Ja puc parlar? Ah, sí. Bona tarda, som el Safareig Poètic. Us volem avui portar una petita mostra de poesia que també té un sentit combatiu, un sentit reivindicatiu. Començarà la companya Carme Andrade. Endavant. Hola, bona tarda. Jo us llegiré un poema d'en Bertolt Brecht, que sabeu que era un dramaturg que a través de les seves obres de teatre expressa els desitjos de llibertat per la classe treballadora. Va estar exiliat a l'any 1933, va arribar als Estats Units i allà als Estats Units va ser cridat pel comitè aquell d'activitats antiamericanes i va abandonar els Estats Units. Quan torna al Berlín comunista, funda el Berliner Ensemble, amb el qual va desenvolupar una intensa activitat escènica fins a la seva mort. El poema diu així: General, el teu tanc és un vehicle poderós, pot abatre un bosc i masegar 100 homes, però té un defecte, necessita un conductor. General, el teu bombarder és potent, vola més que la tempesta i aguanta més que un elefant, però té un defecte, necessita un mecànic. General, l'home és molt útil, pot volar, pot matar, però té un defecte, pot pensar. El següent és un poema de Paul Éluard, francès, escriptor, polític i poeta, dintre dels corrents surrealistes i dadaistes, afiliat al Partit Comunista Francès. Entre d'altres coses, va ser marit de la Gala de Lí. Diu així: en els meus quaderns de classe, en el meu pupitre i els arbres, en l'arena i en la neu, escric el teu nom. En totes les pàgines llegides, en totes les pàgines blanques, pedra, sang, paper o cendra, escric el teu nom. En les estampes daurades, en les armes dels guerrers, en la corona dels reis, escric el teu nom. En la jungla i el desert, en els nius i en les ginestes, en l'eco de la meva infantesa, escric el teu nom. En tots els meus bocins de cel, en l'estany sol florit, en el llac lluna viva, escric el teu nom. En cada glob d'aurora, en el mar, en els vaixells, en la muntanya enfollida, escric el teu nom. En les senderes despertes, en les carreteres obertes, en les places que desborden, escric el teu nom. En el fruit trencat en dos, de l'espill i de la meva cambra, en el meu llit, conquilla lliure, escric el teu nom. En tota carn que es brinda, en el front dels meus amics, en cada mà que s'allarga, escric el teu nom. En l'absència sense desig, en la soledat nua, en les marges de la mort, escric el teu nom. I pel poder d'una paraula torno a començar la meva vida. Només he nascut per conèixer-te, per anomenar-te. Llibertat. Gràcies. Sí, fins a... Ah, doncs així. Ah, sí, vale. Ui, puc abaixar una miqueta? Com funciona això? Per baixar-lo? Sí. Sí? No, és així.
per aquí. Així. Bona tarda. Jo us llegiré Assumiràs la veu d'un poble, d'en Vicent Andrés Estellés. Penso que és molt adient pel fet de que estem tots aquí junts. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per a sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols. Et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sol estaràs despert. I tu estaràs despert per tots. No t'han parit per dormir. Et pariren per vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva. La paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble i és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una marca polseguera, vida amunt, nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, irarament, sense pensar en ninguna posteritat, com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten, tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. L'altre que us volia llegir és La ciutat llunyana, d'en Màrius Torres. Per mi representa un crit a l'esperança, espero que per vosaltres també. Ara que el braç potent de les fúries aterra la ciutat d'ideals que volíem vestir, entre runes de somnis colgats, més prop de terra, pàtria, guarda'ns, la terra no sabrà mai mentir. Entre tants crits estranys, que la teva veu pura ens parli, ja no ens queda quasi cap més consol que creure i esperar la nova arquitectura amb què braços més lliures puguin ratllar el teu sol. Qui pogués oblidar la ciutat que s'enfonsa? Més llunyana, més lliure, una altra n'hi ha, potser, que ens envia per sobre d'aquest temps presoner batecs d'aires i de fer. La d'una veu de bronze que de torres altíssimes s'allarga pels camins i eleva el cor i escalfa els peus dels pelegrins. I ja la darrera que us llegiré és molt curteta, és de la Montserrat Abelló, es titula El vent damunt la pell, podria haver passat perfectament a Reus. El vent damunt la pell, entre els cabells, dins la boca, els narius. Els ulls esbatanats plens de vent. El vent damunt les cases, les finestres, les portes, esmunyint-se pels forrellats, entre els barrots dels balcons i les escletxes. I pels carrerons estrets. El vent que escombra els carrers de la ciutat i esbulla els teus cabells i els meus. El vent que ens penetra cos endins. I tu i jo, caminant contra el vent. Bona tarda. Jo també us llegiré Màrius Torres, el poema que es diu El combat dels poetes.
i que parteix d'una cita de Joan Sales que diu així: què esperes, esperit distès igual que un arc? I el poema diu el següent: poetes, com l'arquer que es dreça d'entre els morts i tibant el seu arc encara espera vèncer. En el combat obscur per la nostra remensa tibem els nostres arcs amb un suprem esforç. Sagitaris damnats, la nostra ànima tensa dobleguem. És la corda dolorosa que es tors i paga sota els dits implacables i forts a vol de les sagetes amb la seva sofrença. Com més dur serà el braç i més potent el puny, els àgils projectils arribaran més lluny i serà més daurat el dia de la victòria. I de nostre esperit, distès igual que un arc, els versos volaran amb un puls tan llarg que es perdran en el cel inútil de la glòria. Gràcies. I el segon poema que us llegiré és de l'estimada Maria Mercè Marçal i també molt adorada, que es titula Avui les fades i les bruixes s'estimen. Avui, sabeu? Les fades i les bruixes s'estimen. Han canviat entre elles escombres i varetes. I amb corcull de la nit i tarot de poetes endevinen l'enllà on les ombres s'animen. És que han begut de l'aigua de la font dels lilàs i han parlat amb la terra, baixet, a creu d'orella. Han fet el marrès foc de cera d'abella i han aviat libèl·lules per desxifrar-ne el traç. Davallen a la plaça en revessa processó, com la serp cargolada entorn a la pomera i enceten una dansa de punta i de taó. Jo, que guaito de lluny la roda fatillera, esbalaïda veig que venen cap a mi i em criden perquè hi entri. Ull presa, els dic que sí. Gràcies. Jo us llegiré un parell de poemes que he escrit al voltant de les lectures dels diaris, bàsicament, dels noticiaris i del que passa cada dia. Aquest ja el vaig escriure fa bastants anys, quan em vaig assabentar, uns quants anys, em vaig assabentar que la Unió Europea ha permès a l'Estat espanyol computar dintre del seu producte interior brut el negoci de la prostitució. I diu així: em diuen que ja computes el PIB, l'enhorabona, computes com ells, encara que, a diferència d'ells, no tens assegurances d'acomiadament ni t'ingressen fons de pensions. Ells, que han decidit que contribueixes a la riquesa excelsa de la nació, potser et pagaran bitllo-bitllo el teu servei, perquè, és evident, tenen tant d'estrès procurant que giri ràpida la roda de la fira de la vanitat del món, perquè, és clar, els ha de ser tan cansat vetllar per tal que no s'aturi la dansa dels dipòsits dels paradisos fiscals. Em diuen que tu i el teu macarra ja sou dins de la comptabilitat de l'Estat. L'enhorabona, brindem amb el millor xampany, que s'inflin les bombolles i el circ alci les seves tendes ben amunt, sota el sol, que quan caigui el tro s'apagui el llum i els espectadors cansats vagin desfilant, amb aquell posat trist que ens queda quan hem assistit a la fi del show, hi haurà temps per desar totes les màscares, netejar ben a fons els maquillatges i descobrir els mateixos bruts interiors. Amb aquest que llegiré ara, que és una lectura doncs que és d'aquests dies mateixos, jo crec que no necessitareu gaire explicació, ja veureu a qui l'ha dedicat.
Abans hem parlat d'un nom molt bonic, ara parlaré d'un nom bastant lleig, però que crec que l'havia de dir. Amb això acabarem la nostra actuació. Es diu el teu nom, justament. D'alguna manera hauré d'escriure el teu nom, el nom que et mereixes, pel dolor que has causat, per l'amor que has cegat, pel benestar que has negat, per la riquesa que has robat. I no sé si tindré prou lletres per a nom tan llarg, però tinc la F per començar i una I dels romans per continuar. Una L afegiré, o dues, que fan per ell. I deixa'm que t'aporti una D, i l'E, que la completa també. Ara em cal una P, que és una lletra amb molt poder. Una U, que espanta una mica quan esclata com una T. A, i al final la primera lletra, que ja saps que els últims seran a la fi els primers. I això espero per a tu, que ben estat al cap del galliner, ara t'enfonsis a l'immun femer. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots. Ahora, muchas gracias al grupo de poesía. Muy bueno, muchas gracias. Hay un verbo que se ha hecho bastante cotidiano últimamente entre todos, ¿no? Que es quejarnos, nos quejamos por todo, nos quejamos porque hacen recortes en la educación, nos quejamos porque hacen recortes en sanidad, nos quejamos por la educación, nos quejamos por todo. Pero no hacemos nada, nosotros, nosotras. Pero hay gente, como el compañero que va a venir a hablar del sector de salud, que están en pie de lucha. Y la salud, como la pública, como la educación pública, es algo que nos compete a todos y a todas, defenderla y no dejar que la privaticen. Así que dejo aquí al compañero Pablo de Sanidad del Hospital San Joan. Hola, bona tarda, gràcies. Intentaré ser breu, es fa de nit i fa fred i aquí encara queda molta gent per parlar. Em dic Pablo, sóc infermer, treballo a l'Hospital de Sant Joan, també faig feina sindicalista a la CGT i volia donar el meu punt de vista i una miqueta una visió objectiva, en la mesura del possible, de la situació de l'Hospital de Reus. Han passat per aquí gent que parla d'educació, gent que parla, han parlat els companys dels estibadors i informàtica, i la visió del panorama sanitari és una miqueta a mig camí, perquè el que és tradició reivindicativa i... Me subo. Hola, sí, sí. Bueno, vaig directe al gra. A l'hospital, com ja sabeu, estan havent una sèrie de retallades importants en sanitat que, bueno, que més o menys tots els que estem en el món laboral ja sabem que les retallades estan a l'ordre del dia. El que passa és que la sanitat, diguéssim, que és un tema més sensible, que fins ara s'havia quedat una miqueta en la una mena de bombolla lògica per tots, per poder, en principi la sanitat se preservava dels valors de mercat i ara ja s'ha acabat tot això. Aquí a Reus tenim un clar exemple del que és treure profit de la sanitat pública amb tot l'entramat que ja tots sabeu per les notícies. Parlant dels mitjans, una cosa que m'agradaria fer èmfasis és amb la manipulació en la que els mitjans locals i en general s'enfada tota la informació que s'adona de les realitats laborals i de les lluites d'aquestes. Ens trobem que els sindicalistes i els comitès d'empresa i tota la gent que estem treballant pels drets laborals només se'ns apropa el micro quan se'n vol que ens diguem X. Si volem que els gestors canviïn, llavors venen a la premsa i ens diuen: escolta, què opines d'això? I després marxen dient el que volien que diguéssim. O sigui, realment actualment hi ha moltes crisis, però la informativa és bastant important perquè
és la principal eina que tenen contra nosaltres i actualment doncs, ho hauríem de millorar. Estem parlant actualment, hi ha un debat important en el tema de la gestió de l'hospital, s'està parlant de si la gestió és municipal o si se va cap al CatSalut, que és l'òrgan gestió de Catalunya, i no s'està parlant d'un canvi de gestió a nivell assistencial, perquè actualment l'hospital, com el de Reus i el de tot arreu, són meros dispensadores de medicamentos, sense cap intenció de donar una visió mitjanament holística, tot i que estigui massa de moda aquesta paraula, per intentar enfrontar les malalties d'una marxant que no sigui donar les pastilles que els senyors Roche i demà altres laboratoris farmacèutics ens poden endosar. Aquest model no s'està discutint, només se discuteix si hi ha més pasta, menys, qui la paga i ja està. I aprofitant que hi ha un canvi de model en moltes coses, trobo que se podia aprofitar. També remarca que els col·lectius de l'hospital estem en lluita perquè se'ns retalla el sou, se'ns retallen drets, però sobretot perquè tenim situacions límit com el servei d'urgències, que des de l'Hospital Vell porta sent un verdader mal de cap als professionals, no es pot treballar de cap de les maneres, i els òrgans gestors miren cap a una altra banda, de fet estan posades diverses denúncies i no hi ha cap intenció de canvi. S'està demanant un canvi de complexitat, s'està demanant que l'hospital sigui un hospital modern i una sèrie d'avenços tècnics, i estem deixant de banda el que és l'assistència bàsica, que és les urgències i l'assistència hospitalària base. Se'ns ven la moto i la comprem, la veritat. No vull ser... Crec que és tota l'aportació que voldria fer. El col·lectiu sanitari de l'Hospital de Reus, avui mateix hem fet una reunió amb altres... sindicats d'altres empreses de l'Ajuntament, i estem intentant fer una mena de col·lectiu conjunt per poder buscar la millor solució enfront de les retallades a tots els nivells, a nivells d'atenció primària, a nivells d'atenció hospitalària, sociosanitària, i intentar fer una miqueta de front comú. No tenim la tradició del sector del metall, no tenim la tradició dels estibadors, tampoc som un sector nou com la informàtica, que està a mig camí, o sigui, l'únic que nosaltres, com no treballem en caixes, no treballem en material real, la nostra capacitat de pressió i de boicot és una miqueta més complexa, perquè hem de cuidar la nostra matèria prima de no fer-li mal a l'hora de defensar els nostres drets, el qual ho fa una miqueta més complex, que no és impossible perquè aquí el que mana és la pasta, o sigui, si anem cap a on generen ells la pasta, no hi ha cap problema, sempre que no descuidem l'atenció sanitària. Això és un tema força complex i que requeriria bastant de debat, però actualment encara falta. Però bueno, des d'aquí dono sobretot les gràcies per tota la feina que comporta fer aquesta mena d'events, que és una feina que no està pagada ni agraïda i que està molt bé, i sobretot pel 1 de maig que la toca. Gràcies i salut. Val, a veure. Com es puja això, algú sap? Qui? No sé si és... Quin és? Ah, és aquest. Ah, no t'ha corret. És molt embolicat, això. Sí, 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 perfecte. Val, a veure, jo us vinc a parlar d'un tema que no és ni salut ni és educació, però que està molt lligat a tots ells, que és el fruit de totes aquestes lluites, que és el que ens trobem molt sovint, que és la repressió. Jo us vinc a explicar el meu cas, juntament amb uns companys ens enfrontem a 3 anys i mig de judici, perquè en el seu moment vam decidir, ara fa 3 anys, sortir al carrer a defensar un espai ocupat, que és Can Vies, al barri de Sants, a Barcelona,
que fins aquell moment, fins que va ser ocupat, o sigui, fins al moment en què no s'ocupa, l'any 97, havia estat completament abandonat pels seus suposats legítims propietaris, que és TMB i l'Ajuntament de Barcelona. En el moment en què aquest espai es va ocupar, l'any 97, es va omplir de vida, el van ocupar entitats i associacions del barri de Sants perquè tenien una mancança d'espai i a partir d'aquí, que li donen vida, comencen a generar una transformació en el barri. I és per aquest motiu pel qual l'Ajuntament de Barcelona decideix entrar a desallotjar. I és perquè bàsicament aquí, el lluita de classes a la ciutat de Barcelona es veu materialitzat en models de ciutat, en dos models de ciutat completament enfrontats i que per desgràcia un està guanyant, i és el seu, el de la burgesia. Ens trobem en una ciutat on, igual com en certa mesura, en més petit nivell pot passar aquí a Reus, ens trobem com grans fons d'inversió estan comprant edificis per expulsar els seus veïns i convertir tots aquests habitatges en pisos pels turistes o gentrificar barris, i per contra ens trobem espais que intenten generar sinergies i cohesió dintre aquests barris per plantar cara i per evitar discursos o pràctiques que de forma electoralista molt sovint s'han utilitzat. Llavors, aquí és aquest és la real pel qual s'entra a desallotjar. A partir d'aquí, el que nosaltres volíem explicar, vindria a explicar, és això va passar fa 3 anys, això va desencadenar 6 dies de fortes mobilitzacions al carrer, 6 dies en què milers i milers de persones, hi havia manifestacions sota la pluja convocades en menys de 24 hores on hi havia 5.000 persones sortint al carrer, i això ho diu, no ho diem nosaltres, això ho diu la Guàrdia Urbana, vull dir, ells mateixos ja quantifiquen en milers de persones la gent que va sortir al carrer a defensar canvies i un model diferent de ciutat. I això és important dir-ho, perquè no es anava només a defensar un espai ocupat, que també, sinó a defensar un model diferent de ciutat. I que a causa de l'actuació policial completament desmesurada es va saldar amb 84 persones detingudes després de 6 dies. Jo estic fent aquí un d'això ultra resumit, però bàsicament de tots aquests 6 dies hi han 3 coses a destacar. Una és que ara, primer, el dia del desallotjament, ara que ens diuen tant que ara que s'han detingut i s'han imputat càrrecs electes i que ens diuen que la policia actua per ordre judicial, que no es pot decidir políticament sobre la seva actuació i per tant el Consell d'Interior quan es detenen regidors i regidores doncs se'n renta les mans, trobem per contra com el desallotjament sí que va ser fet amb voluntat política. No només pel fet de desallotjar, sinó pel dia. Es va desallotjar el 26 de maig del 2014, l'endemà de les eleccions al Parlament Europeu. Es tenia molta por de la reacció popular que hi podia haver i per això es va escollir el dia 26 i no abans, perquè no es volia que les protestes poguessin afectar la campanya electoral. I és per això que es va decidir esperar i començar. El desallotjament va començar a les 8 del matí, no feia ni 24 hores que s'havien tancat els col·legis electorals. L'altre fet destacable, i que si ho heu mirat els mitjans de comunicació i TV3 i totes les grans tertúlies que es va fer durant aquella setmana, tots els detinguts eren culpables, la presumpció d'innocència evidentment va passar ràpid, se'n van oblidar, però una cosa que sí que va sortir amb una pinzellada molt ràpid va ser l'atac a la Directa i a la Ciutat Invisible, que les dues tenen la seu al barri de Sants i que les dues es plantegen un debat, una alternativa a aquest model de ciutat que des de Convergència, des del PSC i de més partits es vol imposar. Aquí ens trobem com els Mossos d'Esquadra, la brigada d'antiavalots, va assaltar, va rebentar els vidres de l'aparador de la Ciutat Invisible i de la Directa. Aquesta actuació, que en un estat suposadament democràtic hauria de posar el crit al cel a tothom, va passar ràpid. Investigacions internes pel que havia passat no se'n va fer massa, a dia d'avui diria que encara no se saben els agents que van actuar d'aquesta manera, i el motiu pel qual ho van fer també és polític, i és que la Directa durant els mesos previs havia estat publicant tot un seguit d'investigacions i articles denunciant abusos policials per part dels Mossos d'Esquadra. També ens trobem que sobre aquella època hi havia hagut el tema d'Esther Quintana, gent
el que va morir el Benítez, que va morir el Raval per actuació policial i de més casos. Si ens trobem en aquest ambient, i és això el que desencadena aquest atac amb voluntat política per part dels Mossos d'Esquadra. I l'altre és l'actuació del dissabte 31. Una manifestació va recórrer també els carrers de Barcelona i va arribar al centre. Aquesta ja va ser l'última. Aquell dia els Mossos d'Esquadra, també saltant-se totalment la presumpció d'innocència, van decidir encerclar a 200 persones, a 200 manifestants. Van estar hores encerclats i no se'ls va deixar sortir del cercle fins que no es deixessin fer fotografies amb les bufandes i els bragues posades. Se'ls feia fotografies per comparar-ho amb tot l'arxiu fotogràfic que havien fet durant tota la setmana de les manifestacions dels avalots posteriors, i ho volien comparar per veure si així detectaven algú, quan un buf negre i una caputxa grisa és algo bastant comú, i per tant fins a quin punt pots comparar alguna cosa i intentar fer imputacions així. En tot cas, aquesta actuació, que és declaradament il·legal i que vulnera la presumpció d'innocència, també va passar ràpid i aquí ningú se'n recorda. Però bé, això és tot el que va passar aquella setmana, i per la qual cosa 84 persones ens hem hagut d'enfrontar o ens hem d'enfrontar a judicis. El que és important, al cap i a la fi, és ressaltar que sí, és cert, la repressió va ser bastant gran, i el sentit era molt clar: anem a reprimir el màxim de gent possible, perquè aquí parlar una manifestació qualsevol et puguin caure o et puguin demanar 3, 4 o 5 anys de presó, o 7, que diria que han arribat a demanar. Per tant, ningú n'hi ha cap manifestació, perquè parlar una manifestació pacíficament i ja em va caure això, doncs tu quedo a casa, no? És el més fàcil. O sigui, anant amb la idea de posar la por al cos. En tot cas, el que sí que està clar és que la mobilització de Can Vies va ser una victòria, i una victòria clara. És cert, hi ha 84 persones, és cert, hi ha una persona al judici, al Talego ja, hi ha una persona que hi va estar un mes, però va ser una victòria molt clara, primer, perquè Can Vies no va ser desallotjat. A dia d'avui continua existint i continua fent feina al barri. I segona, que Xavier Trias, en aquell moment alcalde de Barcelona per Convergència, va arribar a tenir tanta por als moviments populars, a les protestes que hi podia haver, que va decidir, no sé si en recordeu, ara fa, creu, feia mig any o un any, el tema del Banc Expropiat de Gràcia, que es va desallotjar finalment. Xavier Trias va decidir començar a pagar el lloguer d'aquest espai que estava ocupat, per tal que no se'l desallotgés. Això ho van fer en secret, no, ni tan sols ho van dir a les persones que estaven ocupant aquest espai, i fins que no va entrar el govern de Ada Colau a l'Ajuntament i ho van descobrir i els van preguntar a les persones que estan ocupant si volien que l'Ajuntament continués pagant aquest lloguer, i es van dir que no, i per això després es va iniciar el procediment de desallotjament. Xavier Trias i la Convergència havia decidit continuar pagant aquest lloguer perquè tenien por. I el més graciós de tot és que, en principi, no sé com va acabar, però al seu moment s'estava estudiant si la Fiscalia actuava contra Xavier Trias per malversació de fons públic al pagar aquest espai. O sigui, clarament, la por va canviar de bàndol, i això va ser una victòria. Però altra cosa que també és important dir és que nosaltres finalment tindrem el judici el 18 de setembre, però és molt probable que el curs que ve aquí a Reus ens enfrontem a Reus i reusencs, al cap i al fi ens enfrontem a més judicis, perquè no és aquest cas aïllat, sinó la repressió no només està a Barcelona, a la gran ciutat i tal, sinó que també l'hem tingut aquí. L'hem tingut aquí el tema dels buits de Reus per denunciar l'especulació urbanística, l'hem tingut aquí per protestar contra la corrupció i les retallades durant Sant Pere amb una actuació de la Guàrdia Urbana desmesurada, i també la tenim a les comarques al nostre voltant, el company d'Alcover que vam acomiadar per sortir com a regidor de la CUP, el tenim en vagues generals a Tarragona i tal, però aquí també ens enfrontarem a dos judicis més. Un és el del Patxi per vaga general, que no està clar, però que tot apunta que 4 o 5 anys li poden demanar, i que també hi ha tot el tema del web de Felip Puig, del web de delacions. Una vegada més veiem com els Mossos d'Esquadra, la Conselleria d'Interior, vulnera la presumpció d'innocència publicant imatges i a veure que la gent vagi donant noms. I l'altre és el de l'Isaac, per protestar contra les taxes universitàries a la Universitat de Girona quan l'expresident Artur Mas el va anar a visitar, a causa de les protestes que van haver contra les taxes. Els Mossos d'Esquadra van decidir, amb permís del rector de la universitat, entrar a la UDG,
carregar dintre la universitat a cops de porra lliure, i a partir d'aquí un grup de persones també s'enfronten a judicis, que encara no, això ja ha passat uns quants anys, però que tot apunta que també siguin uns 4 anys els que els hi puguin demanar. Tot això, i més el que pugui venir, és el que probablement en els propers mesos trobem aquí a Reus. Per tant, la mobilització i la solidaritat ha de ser constant, perquè ja s'està veient que portem des del 2010 als Països Catalans més de 300 persones imputades o detingudes per protestar, i que per tant el dia de demà li pot tocar qualsevol. Llavors només hi ha solidaritat davant de tot això. Gràcies. Está mal. Todo. Todo está mal. Hay crisis. Claro que hay crisis. Hay desempleo. Claro que hay desempleo. Y hace poco ha subido el paro. Y los que tienen trabajo tienen miedo a que los echen fuera. Una patada en el culo y hasta la luna. Adiós, pampa mía. Todo está mal. Todo es una puta mierda. El aire que respiramos cada día está más contaminado. Y los alimentos que ingerimos cada vez más malos. Todo está mal. Todo está mal. La delincuencia. Todos los días un caso de delincuentes. Delincuentes de cuello y corbata. Delincuentes que se atrincheran en los parlamentos y se encierran en sus putas sedes políticas. Todo está mal. Y lo peor de todo es que no hay solución. No hacemos nada. Porque estamos acostumbrados a decir que todo está mal. Nos atrincheramos en nuestras casas, en nuestros pisos, y decimos: afuera, mundo, iros con vuestros jodidos problemas. A mí que me importan las guerras, que me importan los desempleados, que se jodan todos. A mí, dejadme, dejadme con mis cosas, con mi televisión, mi coche, mi moto, mi iPhone, que con eso yo ya soy feliz. La dignidad se basa en la acumulación de riquezas, de cosas, cosas y cosas y cosas. Nos volvimos positivistas porque el sistema nos enseñó que la dignidad se basa en eso. Cuanto más tienes, más digno eres. Mientras los de arriba te pisotean como si fueras un gusano, y te crees gusano porque hundes tu cabeza y te arrastras mientras te aplastan. Todo está mal, todo es una puta mierda. Y callamos, nos guardamos el grito y cerramos las cortinas, las puertas, ponemos candados porque no queremos enterarnos de nada. No queremos enterarnos de los campos de concentración que hay en nuestras fronteras, porque no es problema nuestro, es problema de ellos. ¿Y por qué? Nunca nos preguntamos el por qué. Nunca nos preguntamos el por qué de la miseria, del por qué de las guerras. Nunca, nunca preguntamos nada. Siempre nos embuimos en nuestras propias necesidades, en ese individualismo egoísta que nos aparta de la realidad. Y nos creímos en el cuento de la clase media por tener un título de técnico profesional. Y fuimos acumulando cosas, olvidándonos de todo. Pero nos falta aquel que por las redes sociales hace la revolución. ¡Qué bonito! Revolución 2.0. Hoy día concentración por los refugiados de Siria. ¿Dónde? En Facebook. La hostia. Muy bonito, muy bonito. Hoy día así es la revolución. Así nos evitamos problemas, nos evitamos que nos lleguen hostias, que nos lleguen citaciones, que nos lleguen demandas por quebrar un vidrio, que nos lleguen citaciones porque hemos dicho alguna palabra, porque tened presente que hay palabras que son muy peligrosas. Así todos en las redes sociales. No puedes decir volar, no puedes decir auto, coche, ETA. Si dices ETA ya te ganas una buena habitación en alguna cárcel bastante acogedora en el Reino de España.
Y así vamos, caminamos olvidándonos de todo. Olvidamos la empatía, olvidamos mirarnos a la cara unos a otros. Y nos metimos en nuestro pequeño mundo. Todo está mal. Todo está jodidamente mal. Y yo estoy harta, harta de sentirme así, de sentirme mal. ¿Alguno de vosotros estáis hartos? Decidme, responder. Tú, compañera, ¿de qué estás harta? Decidme, ¿de qué estás harta? ¿Qué te molesta? Entonces repite conmigo, ¡estoy harta! ¡Y no la soporto más! ¡Te haces conmigo! ¡Estamos hartos! ¡Y no la soportamos más! Porque solo así, sacando ese grito que late aquí en la garganta, podremos liberarnos de las cadenas que nos asfixian, de las tarjetas de crédito, de la hipoteca, de aquellos que gozan de riqueza a costa de nuestro sudor. ¿Qué importa la piel? ¿Qué importa el color de piel? Si somos blancos, negros, morenos, rojos, amarillos, si somos la misma clase explotada, tratada como escoria, como animales de carga, para provecho de otros. Pero algún día, parias, algún día dejaremos de vender nuestros brazos y dejaremos de ser camino para otros, de aquellos que caminan sobre nuestras espaldas, porque no debemos olvidar que el capitalista donde pone el ojo pone la bala. Algún día nos uniremos y romperemos las cadenas que nos agobian. Algún día. Y mientras tanto nos quejamos. Nos quejamos en las terrazas, en los bares, en la cola del paro. Nos quejamos y nos quejamos. Y no hacemos nada. Absolutamente nada. ¿De qué importa tanta batalla? Si al final agachamos la cabeza. Pero yo os digo, si algo no existe, ¿no sería más fácil acaso crearlo? La solución está en crear, en luchar y no morir como gusanos arrastrados. Crear aquello que es imposible para hacerlo posible. Porque os digo que un nuevo mundo es posible, ese mundo que anida en los corazones, donde todos somos iguales. Podemos lograrlo si luchamos en conjunto, si perdemos el miedo y alzamos la voz, si alzamos el puño sin miedo. Porque no fue hace tanto que gritaban: ¡8 horas de trabajo! 8 horas de descanso, 8 horas de hacer nada. 1886, Estados Unidos, 5.000 fábricas paralizadas y miles de trabajadores y trabajadoras a las calles. Y yo os recuerdo que no tenían ni internet, no sabían leer ni escribir. Vergüenza deberíamos tener. ¿Tanta educación para qué? Para ser borregos. Borregos. A veces creo que nos merecemos toda la mierda que nos llueve sobre nuestras cabezas. Pero soy ingenua y sueño y creo que aún late dentro de nosotros aquella semilla rebelde y que hemos de agitarla fuertemente para que vuelva a arder sin miedo. 8 horas de trabajo. ¿Y hoy cuántas horas trabajamos? No fue hace tanto, fue hace poco. Tantos que murieron, tantos que quedaron en las cunetas,
en tumbas enterradas, incluso por nuestra desmemoria, porque incluso recordar nos da miedo cuando nos debería dar vergüenza de no hacer nada, absolutamente nada. Quizás algún día aquellas voces que fueron ahogadas vuelvan a sentirse hoy y sentirse poderosas para que las recojamos nosotras. El aire, el agua, son libres y gratis para todas. Así la tierra. Así la tierra y las invenciones de los hombres y mujeres de ciencia deben ser distribuidas entre todos. Pero ellos, los que gobiernan, se enriquecen a costa de ella con sus leyes que quitan a la masa de los pueblos el derecho a vivir, a la libertad, al bienestar. Pero yo no me callo y yo no lucho individualmente contra el capitalista. Yo lucho contra el sistema que provoca estas desigualdades y estos privilegios. Mi mayor deseo, mi más ardiente deseo, es que cada trabajador y trabajadora sepa quién es su amigo y quién es su enemigo, porque lo demás me importa un carajo. Algún día levantaremos la voz y patearemos las calles dejando nuestras huellas como las dejaron otros hace 80, hace 100 años atrás, porque lucharemos al grito de revolución, revolución social, revolución obrera, hasta que la dignidad se haga costumbre. ¡Salud y anarquía! Hola, hola. Hola. Hola, buenas tardes. Me llamo Roger. Vengo a comentaros un poco la experiencia, explicaros la experiencia de la Cooperativa Integral Catalana. Me he traído una hojita porque me han dicho que tengo 5 minutos y soy una persona que se dispersa por las ramas. Entonces, para aquellas personas que no conozcáis qué es la Cooperativa Integral Catalana, os puedo resumir en esta simple frase. Es una herramienta de transformación individual y colectiva. Y ya está, así de simple. Pero bueno, como ya sé que varios de vosotros no conocéis esta experiencia, pues voy a tratar de explicarla un poquito más en detalle. Y para explicarla más en detalle, solo me queda deciros que la verdadera revolución o la verdadera re-evolución que está pasando esta humanidad está dentro de nosotros. La revolución no está afuera, está todo dentro. Y el colectivo, la Cooperativa Integral Catalana, pues son un grupo de personas que lo que realmente nos une es ser personas libres. Pero claro, ¿cómo podemos ser libres dentro de un sistema el cual desconocemos? Y es por eso que os voy a explicar brevemente qué es este sistema. Para hacerlo práctico, imaginaos que desde el momento que nacemos dentro de este sistema capitalista neoliberal, vamos acumulando una especie de mochila en el transcurso de todos los años que empezamos a mamar y alimentarnos todo aquello que nos dice que somos, como la mochila que llevo yo ahora. Entonces, para tratar de ser libres y entender qué es la libertad, primero que todo tenemos que quitarnos esta mochila, que son estas cosas que acumulamos a lo largo de nuestra vida y que creemos que somos nosotros, pero en realidad no es así. ¿Y todo para qué? Para expresar el verdadero mensaje que tenemos. Y el verdadero mensaje que tenemos es un SOS. Un SOS hasta ese planeta, este querido planeta que nos alimenta y nos mantiene. Y darnos cuenta en realidad que el sistema capitalista neoliberal no es nada más que es un sistema que por defecto crea pobres. Entonces, si no entendemos que este sistema capitalista crea pobres por defecto y de consecuencia el dinero que utilizamos, esas lindas monedas que tenemos en nuestros bolsillos que nos permiten sociabilizar con un
con una comunidad mercantilizada, no son nada más aquello que le da la energía a este sistema. Y siguiendo siendo gráficos o prácticos, imaginaos que el sistema capitalista neoliberal es esta forma humanoide que está delante de vosotros, y el dinero es la sangre que le da la vida. Entonces, de alguna manera, este humanoide que soy yo, o este sistema capitalista que ahora os estoy explicando, no podría vivir si no el dinero circula. Entonces, la principal cosa que tenemos que entender es que si no queremos alimentar a un sistema que está destruyendo el planeta y que a costa de nuestro esfuerzo y nuestro trabajo está construyendo todas estas desigualdades, pues tenemos que pensar que esta energía tendríamos que canalizarla hacia nuevas alternativas, a construir, o como nosotros decimos, co-crear nuevas alternativas. Y una de estas alternativas es lo que nosotros llamamos la Cooperativa Integral Catalana. Como os he dicho antes, la Cooperativa Integral Catalana no es nada más que una herramienta que utilizamos distintas personas para poner en práctica aquellas palabras que se dice muy fácil, que es la autogestión, el empoderamiento. El empoderamiento, claro, está entendido como un poder que llevamos dentro, no como un poder que te lo delega el jefe capitalista, ¿no? Y, a su vez, tratar de autogestionarnos para crear herramientas libres, para que, de alguna manera, este sistema que queremos crear defienda la vida y defienda el planeta en el cual estamos nosotros aquí. Entonces, en pocas palabras, ¿qué es la Cooperativa Integral Catalana? No es nada más una experiencia que nos une a varias personas y, de consecuencia, utilizamos las herramientas del sistema, o como los compañeros zapatistas llaman, utilizamos la herramienta de esta granja que se llama España, del patrón, el capital. ¿Para qué? Para saber cómo funcionan. Porque el sistema en sí mismo no es ni bueno ni malo, es simplemente un sistema. Entonces, si no sabemos que simplemente es un sistema, y no lo entendemos como tal, y dejamos de luchar contra él en vez de luchar contra él, empezamos a construir nuevas alternativas, hasta ese momento no podemos llegar a decir que tenemos una posibilidad distinta, o podemos construir un nuevo mundo, ¿no? Es allí donde me viene esa frase de un compañero, bueno, de un compañero, de una persona de aquellos tantos libros que te acompañan, que es Krishnamurti, ¿no? Que dice que no hay peor esclavo que aquel que cree ser libre, ¿no? Entonces, recordemos, como decían compañeros anteriores y compañeras anteriores, que todo lo que está aquí es parte del sistema. Si queréis luchar contra el sistema, no tenéis nada más que daros cuenta de y ver qué es el sistema. Porque si veis qué es el sistema, podréis entender cuál es el sistema que queréis construir. Ahora me he ido un poco de la... Me he puesto el despertador, porque ya sé que me enrollo. Entonces, ¿qué más os quería comentar? Nada. Que en la Cooperativa Integral Catalana utilizamos, como ya sabéis, la figura jurídica de cooperativa. ¿Para qué? Para que personas distintas luchemos por un mismo común. ¿Y cuál es el objetivo común? El cubrir nuestras necesidades, el ser prosumidores, ser productores y consumidores de nuestros propios recursos, de nuestros propios servicios. Porque si continuamos a consumir Estrella, o continuamos a consumir Coca-Cola, o mejor aún, voy a utilizar mi libertad, voy a escoger Pepsi, pues no estamos haciendo nada más que seguir alimentando este mismo sistema del cual odiamos. Entonces, para terminar, como podéis entender, hay muchas iniciativas y proyectos y programas y herramientas que nacen a causa de la co-creación de estas varias personas, y os puedo aquí enumerar un montón, pero bueno, podéis buscar por internet todas las cosas que hacemos, que no son nada más un ejemplo que existe y es real, de que una autoorganización, una recuperación de todas estas soberanías política, económica, medioambiental, informática, existen y son posibles. Y nada más, os invito a ser curiosos, a ser creativos, y permitirme terminar con otra frase que dice que hay mujeres y hombres que luchan un día y son buenos. Hay quienes luchan muchos años y son mejores. Pero hay quienes luchan toda la vida. Esos y esas son los imprescindibles. Muchas gracias. Bona nit. Jo parlaré en nom de la marea de pensionistes que es va crear fa 4 anys a Barcelona amb la finalitat d'agrupar tots els grups que lluitaven, que defensaven les pensions públiques. I d'aquesta manera va sorgir la marea de pensionistes. Ja fa anys, per no dir molts anys, que ens diuen que no hi ha diners per pagar les pensions. És com una pluja fina, ha anat calant en la gent, assumint-ho,
com una veritat quan en realitat no és així. L'objectiu d'aquests missatges no és un altre que els bancs i asseguradores es quedin amb el gran pastís de les pensions, un pastís que va suposar en 2016 el pagament de més de 135.000 milions d'euros de pensions. El sistema de pensions està pensat per una societat de fa 30 anys. És un sistema desactualitzat i és com una vella galleda. En el sistema entra uns diners que ens diuen que és menor del que en surt. No obstant, això està ple de pagats i forats, per on surten més dels que entren. Els polítics no fan cas d'aquests forats de la galleda, no ho volen veure. Nosaltres creiem que si fessin cas, la sangria d'aquesta situació, la situació seria molt diferent. Però quines mesures hauríem de prendre? Sabem que des de 1948, en acabar la Segona Guerra Mundial, i fins al 1973, la despesa salarial va anar augmentant, al igual que augmentava la productivitat. Però a partir d'aleshores les diferències van anar sent cada vegada més grans a causa de les retallades i de les reformes salarials i de les pensions. El coeficient internacional que mesura el grau de desigualtat d'un país en el 1915 ens indicava que la desigualtat continuava pujant. Això ha significat un augment de les llars sense ingressos, tenint un 28,3% de la població en risc de pobresa, un 24,3% de pobresa infantil, i solament en el 2014 va haver-hi un increment del 24% interanual. Però aquesta desigualtat també s'ha fet patent en l'enorme diferència entre les pensions de les dones pel que fa a la dels homes. Concretament, la diferència és la del 35,9%. I com és lògic, la diferència de les pensions per viu d'edat dels homes enfront de les dones és a l'inrevés. La dona cobra més que l'home. Doncs l'home va cotitzar més que no pas la dona. No perdem tampoc de vista la pensió mitja dels treballadors autònoms, 538,87 euros. Però com augmentar els ingressos que facin possible el sostent de les pensions? Us explicaré 9 punts. El primer, per començar, si els beneficis empresarials han pujat, com sabem, durant tots aquests anys, ja podrien col·laborar amb menys augment de la seva quota empresarial a la Seguretat Social. Segon punt, aplicar un criteri de progressivitat just, en el qual en el que més cobra, més pagui. Tindríem una aportació més a la caixa de les pensions. Simplement es tracta d'aplicar un element de justícia retributiva en el sistema que fa que pagui més el que més té. 3. Un altre punt seria l'increment progressiu del salari mínim. Així que tota la precarietat laboral, contractes de porqueria, treballs temporals, etc., formen part d'un muntant econòmic de no cotització a la Seguretat Social que podria cotitzar si fossin treballs dignes. 4. La majoria d'autònoms, posat que poden triar, normalment paguen la quota mínima dins del barem voluntari establert del sostent de les pensions. En 2015 ho feien el 86% dels autònoms. El lògic fora que es pagués en funció de la facturació. 5.
l'Estat hauria d'assumir les despeses de gestió de la Seguretat Social. El Ministeri de Defensa paga les despeses de personal, paguen a la policia, paguen tots els serveis excepte el de la Seguretat Social. Aquesta despesa de la Seguretat Social també surt del Fons Comú de la Seguretat Social. Si aquest ministeri paga tots els seus funcionaris, lògic seria que el govern també pagués les despeses de la Seguretat Social. Sisè, una de les reivindicacions de la marea de pensionistes és que totes les despeses de la Seguretat Social vagin a càrrec dels pressupostos generals de l'Estat. Si es cobrés tot l'esmentat, podríem anar tapant els forats de la galleda. Lògicament, hauria d'haver un real interès polític a fer-ho i canviar el sistema de gestió, i així hi hauria diners. Setè, un altre punt important és el finançament de les pensions de viudedat, orfandat i familiar, amb els pressupostos generals de l'Estat. Això no és un moco de palo, i així no anirien a càrrec de la Caixa de la Seguretat Social. Vuitè, la suposada política de creació de llocs de treball consistent a la bonificació dels 500 primers euros que no cotitzen a la Seguretat Social, això es paga dels pressupostos generals, això es tindria que pagar dels pressupostos generals de l'Estat, i ara es paga també de la recaptació de la Seguretat Social. Aquestes bonificacions a les empreses haurien de deduir-se de la quota empresarial i no ser nosaltres els que la paguéssim. Ho paguessin els empresaris a través de la seva Seguretat Social. Veient que tot això és un criteri purament polític, servil a un sistema que preval els empresaris en detriment dels treballadors. Novè, també hi tindria d'haver la lluita contra l'economia submergida. Què fan els inspectors de treball? Poden actuar de motu propi o necessiten la denúncia del poder per poder actuar? Els nostres fills o nens acaben els estudis i l'única cosa que troben és un contracte en pràctiques, de misèria. Quan acaba aquest contracte li fan un altre contracte, un contracte de formació. Després, si el jove o la jove li interessa, li diuen que val, però t'has de fer autònom. Cobra de l'empresa, però a canvi ell ha de pagar les seves càrregues socials, ell mateix. Per ventura d'Hisenda, no sap que l'empresa té aquest jove contractat i no paga cap dels requisits en un contracte per compte d'altres? L'any 2015 hi va haver-hi 555.000 joves autònoms entre 25 i 39 anys, amb gran tendència a augmentar. Hisenda té mitjans informàtics per detectar això, però no ho fan. I per què no parlar de les hores extres? Els treballadors, i sobretot els joves, saben a quina hora entren a treballar, però no saben a quina hora van a sortir. S'han realitzat solament a Catalunya més de 7 milions d'hores extres setmanals. Si calculem les hores extres no pagades ni cotitzades, distribuïdes en jornades de 8 hores, es podrien crear 250.000 llocs de treball. Hem escoltat moltes vegades que aquest país necessita un sistema en el que té més pagui més, però la nostra legislació permet escapar-se de pagar els quals més tenen. Hi ha gent que no ha pagat mai la Hisenda, o millor dit, solament l'1%, per això utilitzen una SICAP. Per crear una SICAP fan falta un mínim de 100 persones, però no diuen que les 100 persones han de tenir la mateixa participació. Amb que un d'ells tingui el 99,1%, la resta són ninots
de palla que solament serveixen per crear la CICAP. Nosaltres reivindiquem un sistema de pensions 100% públic, perquè com és possible que una organització privada accepti un sistema oficialment deficitari quan l'objectiu del privat és l'obtenció de beneficis? Aquestes organitzacions són capaces de transformar aquests sistemes teòricament deficitaris en fons de beneficis per a ells, encara que ja sabem a costa de qui i per qui. A més, un sistema de pensió privat seria doblement injust amb els treballadors en precari o els joves que no poden permetre's el pagament d'un sistema de pensió privat. Això ha passat amb la sanitat, amb l'ensenyament i ara van per les pensions i la dependència. Però hi ha números que canten. Estem amb 7 punts del PIB en despesa social i 2,7 punts en pensions per sota de la mitjana europea. Un punt del PIB aproximadament són 11.000 milions d'euros. Fins i tot països amb menys capacitat econòmica que el nostre, són com Portugal, Itàlia, Bèlgica, ens superen en molt en les despeses que fan en lo social. Per què nosaltres no? Fixeu-vos, a més, que en el quart primer trimestre del govern de Rajoy, just després de modificar l'article 135 de la Constitució, que dona prioritat al pagament del deute abans que de les despeses, el desfasament d'inversió en el pressupost general de l'Estat del Ministeri de Defensa ronda el 45%. Per això sí que hi ha diners. En resum, veient que canviant el criteri polític del repartiment de despeses, aplicant polítiques de justícia recaptatòria i assumint per part del pressupost general de l'Estat algunes de les despeses que hem comentat i sense tocar els que hi ha ja en la caixa de pensions, tenim sostén per mantenir tot el sistema de pensions. Amb les accions d'efectes immediat tenim 30.652 milions d'euros i amb efectes mig termini 36.500 milions. Queda molt clar que aquest missatge que ha calat tant a la gent, no hi ha diners, que no hi ha diners per pagar les pensions, és una falsedat i una aixecada de camisa. Hem vist fins ara com poden atendre el pagament de les pensions, però també caldria posar sobre la taula un tema que hi ha molt poc debatut i que ja reivindiquen alguns grups. Es tracta del deute odiós o il·legítim. Definició. Deute odiós són aquelles contretes contra els interessos de la població d'un país i amb el complet coneixement del creditor. Les tres característiques per identificar un deute odiós són: primer, el govern del país rep un préstec sense el coneixement ni l'aprovació dels ciutadans. Dos, el préstec es destina a activitats no beneficioses per al poble. Tres, encara que el prestador està informat de la situació descrita en els punts anteriors, concedeix el préstec. Els càlculs realitzats al nostre país s'aproximarien als 600.000 milions d'euros, un 63% del PIB. Sorprèn això? La crisi financera del 2008 va servir per convèncer la gent que havíem viscut per sobre de les nostres possibilitats, quan la realitat que la tendència d'increment dels beneficis del capital pel que fa al del treball perillava. I va començar la psicosi col·lectiva perquè tots assumíssim les seves propostes. Per això
tant des del Fons Monetari Internacional com del Banc Central Europeu, com del Consell d'Europa, els nostres banquers, empreses de l'IBEX i els governs titelles d'ells es van llançar a idear retallades i privatitzacions amb l'objectiu de transferir rentes de treball cap al capital. El nostre pitjor enemic és la resignació, la passivitat de la gent esperant que sorgeixi algú que ho solucioni. Però solament nosaltres units en aquesta lluita podrem fer-ho. Solament acabant amb la resignació i perdent la por podrem revertir aquest sistema, organitzant-nos, creixent i lluitant. Moltes gràcies. Continuando con los actos de esta previa del 1 de mayo, como dije antes, la cultura es una herramienta importante para ir denunciando las desigualdades que vive la clase trabajadora. Y nada, quiero invitar aquí al escenario al compañero que hace versos de la calle, hip hop, rap, Isaac. Así que, bienvenido. Bueno, gràcies a tothom per vindre. I jo no soc de moltes paraules, només sé repassar, ja li vaig dir a ma mare, i queixar-me d'aquest puto món de merda. Fica-li, fica-li. Aquest tema el vaig fer amb un viatge que vaig fer amb companys de l'Ateneu Llibertari de Reus a Lleida. Vam anar a la presó i vaig veure totes les injustícies i vaig pensar i vaig dir: aquests són uns fills de puta, en roba ens estafen i encara volen que ens callem. I dic: una puta merda. Carcelarios en prisión juegan con vidas, hijos sin padre, familias destruidas, palizas, acoso, abuso de poder. La reinserción no es apta para una mujer. Maltratos en la celda, pero nadie los ve. Hay cuatro funcionarios, pero todos están cómplices. Que los gritos no se oyen, así el círculo vuelve a rotar haciendo que se droguen. Entra joven, sale vieja sin futuro, porque por una acción quien había puesto un puto duro. Con los seis primeros años su fe se marchitó, no conocía el precio de la libertad hasta que cayó. Líneas rojas separan la ficción de lo real, un sistema que condena al hambre y no al capital. La agresión actúa como caja de resonancia, desigualdad en una sociedad sin tolerancia. Vida. Espera que això encara continua. Machismo radical, vejaciones psicológicas, realidades crudas que meditan en las crónicas, traumas entre rejas por la falta de control, la esperanza por ver un rayo de sol. Nos queda mucho, como una lucha que nos salve, porque el rico nunca entra y el pobre nunca sale. Antorchas a la puerta de los centros de exterminio, paremos esta lacra de medios de suicidios. Salir a la calle y que sepan quién manda, que no silencien colectivos, igual que a Cassandra. Cerrar Brians ya, que no nos hace falta, son tumbas para madres como Caterina o Marta. La opción no es encerrar, es condenar el no educar. Un país de mierda que nos quiere desahuciar. El aislamiento es la tortura más nefasta para un humano, saber que hay un mundo tan cerca pero tan lejano. Especial dedicació a tots fills de puta que van partint els caps a nens petits, que vessagen a famílies, a gent gran i jove. Fins als putos collons encara em diuen que no em queixi, encara em queda per rato. Dile muchas palabrotas, ¿no? Bueno, és que una vegada, és que ara me'n recordo, m'ha vingut al cap un dia,
a l'Ajuntament, a l'estimat Ajuntament, em va convidar a fer un concert a les Peixateries Velles i el primer que em va dir que si volia cantar que canviés la lletra. Oh, no pots dir porros, no pots dir corrupció, no pots dir... Oh, que hi ha nens petits. Ja, ja. La tele, que els té menjats el coco i enganyats i tothom tragant merda. Dale, Pablo, vale. Problemas técnicos. ¿Qué ha pasado? ¿Alguien que controle Windows modernos? ¿Alguien que sepa Windows 10? Yo me quedé en el 7. ¿Algún que se ha tirado a Windows 10? La verdad es que no, pero saco y lo pongo. Sí. Bueno, no pasa nada. De mientras, puedo cantar una capela. Dice, soy divino, como un niño que nace. El orgullo de Japón por hacerme kamikaze. La suerte no se busca, eso se hace. Yo siempre he hecho todo lo que me complace. Hoy veo el fruto de mi trayectoria. La vida da más vueltas que una puta noria. ¿Quién me iba a decir que se rendiría al rey? Que me haría poeta y recitaría con Marlene Feley. Las veces que he corrido delante de los nazis. Los problemas que he tenido, joder por los trapis. El fatu destrozó mi vida, tío, ya hace tiempo. 2 años sin meterme, practica con mi ejemplo. Contemplo el malestar, no quieren avanzar. Democracia absurda bajo orden militar. Nos quieren caldear y el ambiente está caldeado. Nos quieren aquí, los quieren encerrados. Se me da la letra, pero improviso mientras lo pone. Nos quieren sordos con la tele, ponernos sonotones. No tenemos opciones, acusan a la libertad. Y dicen, joder, tranquilo, va bien esta sociedad. Y digo, y una puta mierda, la tele es mierda. No venden cultura, pero sí prefieren hierba. Serán putos cerdos, la droga no los mata. El agua también lo hace porque si nos deshidrata, si no hay agua en África, todo el mundo muerto. Y aquí gente aplaudiendo de perder mi concierto. Joder, vaya hipócrita, me digo tantas veces, yo he tenido ya muchos problemas con los jueces. Ya, Pablo. Vale, ahora ya sí, venga, va, segura, segura. Windows, hoy me has fallado, Windows. Sí, sí, mira, pero no. ¿Por qué, tío? Encierra a tu madre, consumista nacional, caso Pandora, TPIP, que paga el centro comercial. El ayuntamiento lleno de corruptos va genial, salgo a la calle. Control rutinal, anarquías, cambio, no la mierda que pensáis. Ya tengo preparada la plantilla, los sprays. Lo realmente malo es la basura que coméis. Mucho que cascáis, lo poco que entendéis. Bando las fachas, no, tienen respuesta. Nos para la secreta por llevar hasta su cresta. Se ve que ser feliz a este gobierno le molesta. Cuando Rajoy muera haremos una puta fiesta. Detenidos por la lucha de la libertad. Volcar contenedores y que arda la ciudad. Reus, tierra de ricos y burgueses. Explotan al obrero con trabajo de 2 meses. Hijos del consumismo, dioses del monopolio. ¿Qué vais a hacer cuando no quede más petróleo? Pensemos algo rápido, entre todos juntos, por la lucha que iniciaron los que hoy están difuntos. Revolución por iPhone, piedra sala urbana. El caso se perdió desde el abuso a Esther Quintana. El partido de la CUP batalla contra Pellicer. La hora violeta grita la muerte de otra mujer. Ven, comparto mi vida, bebe de mi copa. Soy anticonsumo, a mí me regalan la ropa. Espontáneo en lo que digo, actúo por impulsos. Acata hasta la muerte que le den a tus abusos. Mi peña culta, escondida en su cloaca. Filosóficos sin fronteras, haciendo pancartas. Haciendo un ruido en la puerta del ayuntamiento hasta las tantas. Me dicen, Isaac, cuidado con lo que cantas. ¿Funciona o no funciona? Que yo continúe y ya está. Tiene una altra que fet, yo. Aquí mana el Trump, aquí som Robert Crumb. Puto racista, tant de bo, de merda, et parteix jutjant. I la vida que està encara seca ja no es pot pagar. Avui volen exiliar les persones que ho van aixecar. La terra que trepitges, l'aire que respires. Aquests cabrons es fan els sords i mallats i crides. Ens de mentides fosques, tot va tan ràpid. I esperança gris és perillosa per al trànsit. El tràfic de persones i dones controla el món. Les dones curtes lluiten per guanyar el que els correspon. I no em respon el molt cabró, el truco cada dia. Sé que estan enfeinat com els Mossos a Can Vies. I més rodalies, a l'ave qui ens ho paga? Faltant passar amb
muntanyes del dia que fem vaga, mig Espanya morta i altra fent el puto boig. Encara hem de donar gràcies pel pa negre i aquests sucres roig fills de la terra, com l'aigua dels aquífers, ja ho deia Jesús Lizano, tots són mamífers. Sóc una joia per polir contra pijos d'Svarovski, amb un porró en la mà i amb un llibre de Bukowski, que un altre te l'enrosqui perquè passo del teu joc. Estic al parell salvatge i d'aquí no moc, i diuen de poc en poc i de mica en mica. La mira és massa fàcil, tu ets qui se la complica, i som la terra ferma que ve a pentrar sobranyes. Lluitem pel teu nou perquè sé que ens acompanyes. El mac i el cara cremada estan allà dalt, ploguen per segons per un planeta que ja està malalt. Ja està, tio, perquè si no ja és fomentat. Bueno, ja ho deixo amb l'estup de monaments, crec, no? Otra va! Té, Marlene. Una altra, tio, però què? Dame agua, dame agua o algo. Landa, dame un trago. No, agua, tengo agua. Dame agua. No pasa nada. Pasión. El mundo se está hundiendo y mi país en bancarrota. Si desahucian a mi madre por mi polla, ocuparemos otra. Padres muriendo preocupados por los hijos. En la calle no se duerme cuando hay cerras tantos pisos. Malditos ricos, ¿qué coño sabréis de pasar hambre? Tener que pedir miseria para alimentarse. Pueblo sin agua se muere de sed. Y el dinero para su gestión se lo queda UNICEF. Pero claro, usted nos mira desde arriba, porque sé que a su familia nunca le faltó comida. Una manta son cartones y un puente una pared, el desalojo es inhumano, reventemos el Sanef. La gente está cansada de leyes ciudadanas y Endesa juega con la vida de pobres ancianas. No nos pararán por muchas querellas. Dime, ¿en cuántos metros cuadrados vives tú, Vilella? Todo está jodido y lo que nos espera, si no le echáis cojones y salís afuera, porque todo está podrido, igual que en mi nevera, sin un duro y sin futuro, igual que España entera. Joven maleducado, sí, por culpa del sistema, cómete delito porque en la cárcel dan cena. El problema se hace grande, el alcalde nunca cede. Recortará tu paro para comprarse algún Mercedes. Tú piensa dos veces, tío, antes de actuar. La vida es caprichosa y sé que todo puede cambiar, pero solo cambiará para beneficio de unos pocos. Fin de la historia. ¡A la mierda, todos! Bueno, ja vols força que quedem aquí. Jo parlo en nom de l'Assemblea Feminista Revolucionària de Reus, que és l'Hora Violeta, i és re una pàgina. Sentir que comenten com tinc el cul quan vaig a buscar el bus per anar a treballar. Una entrevista on em diuen que la faldilla hauria de ser més curta. Burles i mirades quan vaig amb els infants de l'aula a la piscina perquè no vaig depilada. Guarra. Cuido de l'àvia i no puc buscar feina. I em torno dependent i perdo autonomia. Vaig al lavabo i no hi ha cap paperera on tirar la compresa i me l'he de guardar a la motxilla fins trobar-ne una, on la llenço d'amagat. Tens parella? Vols venir a casa meva? Em diu el cambrer mentre rento els plats d'aquest restaurant de merda. El jefe comenta que ens hauríem d'arreglar més. Una mica de maquillatge sempre queda millor. Sento que em xiulen quan torno a casa. Em sembla sentir passes darrere meu. Mentre intento aparcar enmig del caos del matí em criden: d'on havies de ser? Endesa m'ha tallat la llum i m'il·lumino amb espelmes. La pensió de misèria no m'arriba per més. Algú em pregunta: no has pensat en posar-te més tetes? Les companyes del curro parlen sobre els fills que tenen o volen tenir i s'escandalitzen i m'interroguen quan comento que no vull ser mare. El meu nòvio s'enfada perquè he plegat tard. Estaves follant amb algú altre? Bromes pesades sobre la meva panxa. Noto com el company del súper em frega el cul. Potser ha estat sense voler. Ja sóc massa vella per aquesta botiga de roba, o massa gorda, o no vesteixo prou a la moda. L'encarregat em posa la mà a l'espatlla per parlar-me, però la baixa fins al pit. Jo em poso tensa, però no sé què dir. Treballo 9 hores al dia, però el contracte diu que en són 3. L'home aquell ha tornat a venir a esperar-me a la sortida de la feina. M'està assetjant des de fa unes setmanes.
Retrets a casa perquè no he fet el sopar, o no he anat a comprar, o m'he oblidat de fer alguna de les meves suposades obligacions. Avui m'han dit que m'acomiaden de l'empresa perquè no rendeixo prou. Ahir vaig dir que estava embarassada. Veig anuncis d'operacions d'estètica quan camino pel carrer. Puta, em crida el meu ex quan passa amb la moto per davant la panaderia. Estic molt cansada i demà entro a les 6, però sóc jo qui s'aixeca quan la nena plora a la nit. Les persones de classe treballadora han de fer front a múltiples atacs contra la seva dignitat i a condicions d'explotació i subsistència. I les dones no en són una excepció, però a més se'ns afegeixen tot un seguit de violències patriarcals que sumen més pes a les nostres esquenes. Violències normalitzades, invisibilitzades o negades. Violències que sovint venen de les mateixes persones treballadores, igual precàries com nosaltres. És per això que entenem que la perspectiva de gènere ha de formar part també de totes les lluites i que cal tenir en compte les desigualtats existents dins les pròpies oprimides. Per un primer de maig de classe, combatiu i feminista. Bé, gràcies per deixar-me al final. Digo que sempre que deixar al final és el millor. No sé si és la veritat o no. Intentaré fer-ho el millor possible. Vinga, gràcies per venir aquí. Agrair sobretot als joves que han organitzat l'activitat d'avui. Agrair també a la CGT de tota l'organització d'aquesta activitat. Fa uns dies ens van fer el documental de Correscales i en el mateix ens van veure com realment quan ens juntem fem pinya i fem goig realment tota la gent que té la il·lusió per canviar les coses. Moltíssimes gràcies per fer avui un acte com el que esteu fent, perquè estem reunint a tota la gent. Moltes d'elles ja els coneix, molta gent que hi ha aquí ha vingut a la nostra associació, ens ha ajudat en molts casos en el qual hem tingut algun desnonament, ha vingut allà jutjats a fer les queixes. Moltíssimes gràcies. Hi ha gent aquí que també ha portat a gent que tenia algun problema amb el seu habitatge o amb el lloguer o amb la venda o han tingut algun problema amb el seu banc. Moltes gràcies per estar al nostre costat, moltes gràcies per aportar-nos a gent que tingués problemes. Tota aquesta gent que ha vingut a nosaltres ha solucionat els seus problemes. Tenim tant d'èxit que molta gent no es queda, una llàstima. Però tenim tant d'èxit perquè cada persona que es ve a estos desnonaments se s'hi porta un tros nostre, se s'hi porta la nostra alegria, la nostra il·lusió, se s'hi porta no solament una recomanació, se s'hi porta part nostra. I sense dubte us dic que tenim encara moltes ganes de que vingui molta gent a la nostra associació i poder ajudar-la. Si teniu un problema a l'habitatge, si teniu un problema amb el que és l'Ajuntament o que és una institució que no us ajuda a resoldre els vostres problemes, sisplau, agafeu una targeta que tenim aquí, som Stop Desnonaments. Si no us coneixeu, pregunteu al de costat, que segurament ens coneix i no hi haurà cap problema, estarem al vostre costat. Hi ha molta gent que ens hi ve a veure, hi ha gent jove, hi ha gent gran, però tots tenen el mateix problema i té relació amb l'1 de maig. Tothom té problemes amb la seva feina i això és un problema que és radical a tots. També hi ha un altre problema que és comú a la gent que ve. Generalment venen dones. Venen dones que pateixen moltíssim el que els hi ve. I també tenen un problema molt comú a totes les persones que els hi ven. Tenen un problema de que es senten soles. I això doncs, amb nosaltres fem el primer i és dir-li que no estan soles, que amb nosaltres tiran endavant i arribarem fins on calgui perquè solucionen els seus problemes. És a dir, que us ho dic amb tranquil·litat, vingueu quan vulgueu, estem sempre els dijous a la tarda i ja ho dic, si no ens coneixeu, no cap problema en parlar amb mi o amb un company nostre d'Estop Desnonaments, que us ajudarem. Moltes gràcies a tots per haver organitzat el que heu fet avui. Encantat de veure tantes cares amigues i moltes gràcies. Me penso que ara venen els acomiadaments, n'esperem una miqueta que queda molt poquet per acabar l'acte. Gràcies per venir avui. Bueno, ya para concluir el acto, tenemos a un grupo de jóvenes que es de acá, de la zona. Se llaman Terra Firme. Sus letras, su música es muy rítmica, sus letras también tienen mucho contenido. Y nada, hay que apoyar lo nuestro, hay que apoyar la cultura que dice cosas, que nos hace pensar, reflexionar y reivindicar. Así que con ustedes Terra Firme. Así que, bienvenidos. Thank you.
els carrers, sembrar les cases amb la por, buscar canals on no hi ha llum, seguir les velles que no veia, respirar a dins el carrer, són aires de la por i sol, i aixecarem els que ens intentaven fer. Demanem mal contra que ens queda per donar tot en aquest món de ficció. L'odi no ens farà més mal, el combatrem amb la cervesa i amb les ganes de lluitar. Les torres d'entra, l'univers es superarà, les nostres festes tan celebra, i trobarem com mai hem fet. Ens presentem, nosaltres som Terra Ferma i en primer lloc moltes gràcies per haver-nos convidat als actes previs al 1 de maig, estem molt contents d'estar aquí i no res, portarem una mica amb les nostres lletres el que podem fer nosaltres. La cançó que farem ara és una versió i es diu Benvingut enemic i bé, esperem que us agradi. Farem una mica diferent. We'll be right back.
Bueno, l'ha enviat bastant. M'he sentit una mica. Sí, la guitarra? Sí. Que la meva, no, no, que dic que vas és una guitarra. Ah, vale. No, no, sí. Vale, bé, ara farem una cançó nostra que parla una mica sobre nosaltres i això, i es diu Declaració de Principis. Esquivant l'espai, no sol deixar un plaç de sang cavall entre efectes. Jugem a perdre llum, tothom es prejudici, juguem a ser més justos, busquem estar més més i no volem no recordar la lluna en crisi. És dos, un, preparats que arriba el canvi. Tornem a Galeano com a referent de punts, és l'anem que fa el manent. Gràcies. Amb quadres creatius? Vale, bé, ara farem una cançó que encara no hem fet mai en públic i es diu Quadres Captius, i bé, és un homenatge a Antonio Gramsci.
cas. Prinsa model del sol posat. Ets voluntat, t'encens els ulls que parlaràs. Amb pastifants dels vells poetes sembren noves il·lusions. I amb els quaderns plens de consciència han fet les rodes i els motors. Hem de fer nostres les raons del món que t'ama. Les veritats les trobarem a les derrotes. La indiferència, la nostra pitjor desordre. Hem de fer nostres les raons. No perdrem mai els records per si aquests no. I l'experiència per quan les nits siguin dolces. Has despertat i buscaràs a cada porta. Intel·ligència, entusiasme. Amics, companys, ens hem reunit a Cullerà. Un món perdut, pels temps canviants que el van trencar. Tenim els ulls i el ventre, un món que clama vida i llibertat. Amb els quaderns plens de consciència hem encès la realitat. Hem de fer nostres les raons del món que t'ama. Les veritats les trobarem a les derrotes. La intel·ligència és la nostra vida. Hem de fer nostres les raons. No perdrem mai els raons per ser aquests dos. L'experiència per quan les nits siguin dures. Has despertat i buscaràs a cada porta. Intel·ligència, entusiasme i cor. Tenim davant el cim més alt d'aquesta història. No mirarem a una altra banda. Els cortos, els que heu fet que tinguem memòria. Les mans tancades, la nostra voluntat. No perdrem mai els records per si aquests dos. L'experiència per quan les nits siguin dolces. Has despertat i buscaràs a cada porta. Intel·ligència, entusiasme i cor. No perdrem mai els records per si aquests dos. L'experiència per quan les nits siguin dolces. Has despertat i buscaràs a cada porta. Intel·ligència, entusiasme i força. Gràcies. I bé, ja nosaltres marxem. Acabarem amb una versió molt curta de l'Ubí. I no res, que una vegada més moltes gràcies per haver-nos convidat, per haver fet avui a la plaça de la Farinera una plaça recuperada, i de tots, que es pugui seguir fent actes
del poble i no res, marxem i esperem que algun dia el dia de la revolució serà un dia que durarà anys. Gràcies. Bueno, pues ya estaría. Lliure del capitalisme, de explotació. Visca la terra!